accedit a la invitació del Sindicat de Periodistes de Catalunya aquí a la demarcació de Tarragona. Com sabeu, ja fa... actualment parlem, sobretot utilitzem dues paraules, la crisi i la independència. Sembla que la resta ja no utilitzem allò de retallades, tot allò sembla que és cosa del passat, encara que sentim cada dia en el present i sentirem encara més en el futur. El Sindicat de Periodistes ha decidit fer aquest debat, aquesta taula rodona, amb periodistes. No podia fer d'una altra manera, crec que ens haurem de mantenir al marge de política i de polítiques, però no podem oblidar que els mitjans de comunicació són força importants en aquest moment històric que viu Catalunya. Nosaltres creiem que cal diferenciar el tema del que és realment els mitjans de comunicació com a mitjà i els professionals. Sovint sabeu que nosaltres, els periodistes, estem acostumats a rebre, i alguns no som gens catòlics, però hòsties de tota banda. I som els responsables de tot, fins i tot d'allò que no en toquem i no en sabem, però som els responsables. Hi ha gent que no té ni idea de fer periodisme i es permet el luxe de donar-nos classes i explicar com hauria de ser una notícia. Llavors jo crec que aquesta taula rodona amb periodistes, alguns coneguts de vosaltres, és el que ens interessa en aquest moment, perquè vosaltres cada dia llegiu la premsa, mireu la televisió, sentiu la ràdio, i només cal que llegiu el diari, i no em parlo del diari de Tarragona, digui el diari, la televisió i la ràdio, i sembla que viviu en tres mons diferents. I això ens interessaria en aquest moment debatre durant aquesta hora què passa exactament amb els mitjans de comunicació i què passa amb els periodistes. Us he de dir que sovint, jo sempre dic això, i porto 16 anys fent de periodista, alguna vegada he sortit de la redacció amb el títol de la notícia fet i no sabia ni què passaria, però el titular ja estava fet. I alguna vegada jo preguntava al meu cap de redacció o al cap de tancament i si no diu això, ha de dir. Llavors crec que més, ara més que mai, els periodistes haurem de ser professionals. Aquells que comencen, aquells que hi són i aquells que estan a punt de marxar. Ja no és que es jubilin, però aquells que també el faran fora, perquè la crisi és el que deia. Hem de començar a combinar també crisi amb el tema de la independència. Llavors, avui intentarem, no pensareu que sortireu d'aquí molt més esclarits de quan heu entrat, però intentarem, farem els possibles perquè això passi. La pregunta essencial és, els mitjans de comunicació són independents? Els periodistes actuen realment com a professionals independents? I després, quina independència? Heu vist que m'he rodejat de professionals dels mitjans de comunicació, un mitjà escrit, televisió i un altre mitjà escrit. Perquè l'altre debat vam tenir a ràdio i, bueno, i a vegades la gent no es vol implicar gaire en totes aquestes coses. I sabeu fins i tot que quan organitzem coses per a periodistes és quan fallem, és quan fiquem la pota perquè no hi ha periodistes a la sala. Llavors, continuem. Tinc el plaer de presentar-vos a l'Oliver Márquez. I començo per la dreta, perquè sí, espavilo ràpidament la dreta. Començo per l'Oliver Márquez, que és, ja el coneixeu, és periodista, és el director del setmanari Notícies TGN, i és amic meu, i considero realment que és un gran professional. Continuant a la dreta, tenim el Raúl Cid, és un artista, i com dic és un artista no ho dic amb rintintint, ho dic realment perquè és un artista, és músic, té una banda, l'Estrangulit Jazz Band, oi que sí, que és així? És que, i és una mena cascarrabies, perquè cada dia, sempre que ens veiem, sempre és allò que posa, no sé si ja es pot dir, és allò que toca allò que no sona.
Llavors, jo crec que és el moment que pugui dir el que li sembla, si som independents o no som, què hauríem de ser segons el seu punt de vista, i així tirarem. Després, anem cap a l'esquerra, aquella esquerra que a vegades és federalista, a vegades independentista, allò que no s'entén, però la Mar Roca, que és periodista, actualment dirigeix un programa de televisió que està tenint força èxit, que es diu Tarragona Opina, el canal català, però també ha estat sotsdirectora de la ràdio de Cambrils. Llavors, ja, alguns ja la coneixeu, i ella també ens donarà el seu punt de vista sobre aquest tema. I després, un bon amic, el Jordi Sardinya, que actualment ha estat cap de redacció de Notícies de CDN, sí? Notícies Costa Daurada, i ara és cap de redacció d'un altre diari, un setmanari, que és De On, que és Diari Opinió Reus, De On Reus. I bueno, ja fetes les presentacions, no m'enrotllo més, que ja veieu que això d'enrotllar més un meu, passem directament a la tertúlia. Espero que ells parlen poc, perquè m'agradaria realment que avui fos el vostre dia, el dia que nosaltres puguem preguntar als periodistes realment què és això de la independència, que moltes vegades volia ser. Passava la paraula a l'Oliver. Comença l'Oliver, i després el cap de les ràbies el deixem, anirem fent intermitent. Home, si voleu dir alguna cosa en qualsevol moment, podeu, eh? No, aquí no hi ha censura. Des d'aquí com ja hem fet el comitè, podem dir el que voleu. La pregunta és si els mitjans són independents o si han de ser independents, perquè clar, és diferent. Jo, si a mi em preguntes directament, els mitjans són independents, jo et pregunto qui és independent. No. Els mitjans són empreses, i per tant ja tenen, per començar, una dependència econòmica envers els seus clients, els seus anunciants, no? Igual que té, doncs, qualsevol altra empresa té un compromís i una dependència dels seus clients, no? De la gent que porta el capital necessari. Això és una dependència que ja existeix en els mitjans. A més, hi ha una altra dependència, que és la de crear un producte mínimament atractiu perquè el lector vulgui, el telespectador el vulgui veure. Per tant, a veure, una cosa que és totalment estèril i gairebé independent, però que depèn d'una institució, és el BOE. Però el BOE qui se'l mira? Tu, si t'agafes el BOE cada dia, t'enteres de tot el que passa a Espanya, de dalt a baix. Però clar, això aquí és on passa, no? Tu has de donar-li, doncs, agafar aquesta informació que t'arriba d'on sigui, donar-li un criteri periodístic i fer-lo, doncs, interessant per al lector i que la gent ho pugui entendre, també, no? El periodista ho ha de processar i la gent ho ha d'entendre, perquè si no, això no se'n passa a ningú. Per tant, també hi ha una certa dependència, una certa limitació a l'hora de seleccionar continguts que tu consideris que són interessants pel producte que està portant a l'empresa. I després hi ha l'altra dependència, no? que és la que aquí podríem debatre o no, que és la dependència ideològica o la independència ideològica. Jo penso que els mitjans de comunicació tenim l'obligació d'informar i de ser plurals i de donar veu a tot el que succeeix a la societat que ens envolta, però també penso que estem obligats a prendre partit. Almenys aquest és el meu pensament. Jo no soc massa partidari d'un panorama mediàtic homogeni on tothom digui el mateix, tothom expliqui el mateix, sinó que jo crec que els mitjans i els editors i els periodistes fins i tot tenen el dret i l'obligació de ressaltar allò que ells consideren que és important. Cadascú des del seu punt de vista i reforçant, doncs, la línia editorial que pugui marcar, doncs, l'empresa pels interessos que pugui tenir, no? A partir d'aquí, clar, som independents, els mitjans són independents. Jo diria que no. El periodista és independent? Ho ha de ser. El periodista, el professional que treballa al mitjà, ho ha de ser. Perquè hi ha el criteri periodístic, hi ha el codi ontològic periodístic que s'ha de complir sempre, no pots traspassar. Si l'editora, si l'empresa en algun moment determinat vol traspassar aquesta línia i no regir-se per criteris periodístics sinó per altre tipus de criteris, doncs està... ho pot fer. Per què no? No hi ha cap llei que ho pugui fer. Però el que no pots obligar és el periodista a tancar aquest codi. El periodista sempre té el dret a negar-se a fer un tipus de feina si considera que està incomplint la seva missió, no? La seva missió professional, i sempre està amb el dret, doncs, de no firmar una informació o de dir que
això no es publica, evidentment, a risc de perdre una feina, però és que això passa en qualsevol activitat professional, no? Un és lliure. A nivell personal, és d'una estructura que té unes regles, que pot agradar o no, doncs és de jugar o no jugar. Si vas jugar, doncs les fas. Compleixes sempre, repeteixo, jo el periodista sempre compleix el codi deontològic, i si no, no és periodista, si no, no és un bon periodista. I el dia que intenti obligar-ho, que jo no m'he trobat mai en aquest cas, jo no m'he trobat mai en aquesta situació, doncs sempre estàs en el teu dret de dir, escolti senyor, doncs faci vostè si té ganes, perquè jo no ho faré, no? Llavors, bueno, jo crec que aquí, partint de la base que els mitjans són molt influents, però jo no crec que siguin tant, eh? O sigui, la gent no és tonta. La gent no és tonta i afortunadament estem en un país on la gent sap que quin diari està agafant, quin canal de televisió està mirant, quina emissora de ràdio està escoltant, si està feta a Madrid, si està feta a Barcelona, si està feta a Tarragona, si la fa aquest periodista, si la fa aquest altre. I la gent, jo crec que això és bo. Això és bo, que hi hagi pluralitat, que uns diguin unes coses sobre un mateix fet, que uns altres ho expliquin des d'un altre punt de vista, perquè realment tot això configura la realitat del que hi ha. Uns amb els seus arguments, els altres amb uns altres arguments, i tu doncs tens la possibilitat com a ciutadà d'escoltar tots aquests arguments, valorar-los, processar-los, i després tu no deixes de ser tu, per molt que un mitjà et digui que votis a un o votis a l'altre, o que compris un producte o un altre, perquè això ho fa tothom. Jo intento influir el meu fill, jo faig a casa meva, jo faig amb tota la bona voluntat del món, però el meu fill serà el meu fill, eh? Jo és una feina que intento fer cada dia. Els mitjans doncs tenen una missió, que la intenten fer de la millor manera possible. Si parlem de dependència, doncs suposo que tothom pensa a nivell institucional, doncs els mitjans estan massa vinculats a institucions, a formacions polítiques o a ideologies polítiques, doncs segurament sí, però potser també és que és inevitable, no? És inevitable en el sentit que la configuració d'un arc parlamentari o d'una política realment és una traspolació de vots. Aquests vots són persones que tenen una ideologia que és a la que s'adreça moltes vegades el mitjà que està seguint aquesta ideologia concreta, no? Jo t'asseguro que si a Catalunya no hi hagués ningú que no volgués la independència, segurament cap mitjà parlaria de la independència, perquè és que no se'n miraria ningú, no? Hi ha un públic, t'agradarà o no, o serà més gran o més petit, però si hi ha algun mitjà que aposta obertament, ara, per posar un exemple, per la independència de Catalunya i per la sobirania de Catalunya, és perquè hi ha un públic darrere que el consumeix, i hi ha uns anunciants que consideren que aquest producte, doncs, va i paguen aquest mitjà perquè es faci, no? I això és així, igual que pot haver-hi uns altres que pensi tot el contrari, doncs també té el seu públic, no? I si parlem de la resta d'espanyols també, no? Doncs jo crec que està molt bé que hi hagi la Razón, que hi hagi l'ABC, que hi hagi la Vanguardia, que hi hagi l'Ara, que hi hagi tots els mitjans amb punts de vista diferents, i la gent saber tenir molt clar, doncs, que els mitjans, cadascú té una funció, té una missió i té uns interessos concrets, i aplicar-lo i decidir lliurement, que és del que es tracta sempre, no? Anem a l'altre extrem. Al seu esquerre. Bueno, jo estic a la dreta de casualitat, eh? Sí. Tot aleatori. Hem tocat. Bueno, a mi quan, al llarg de la meva carrera professional, no em porto tants com el Ricard, uns quants menys, però sempre que em diuen, escolta, al mitjà on treballes, ara per exemple treballo amb un mitjà gratuït, que és el Déu Reus, de Reus lògicament, i em pregunten, és realment independent? Qui hi ha darrere? No? Sempre la pregunta aquesta del milió, no? Sempre quan em pregunten això, em ve al cap, faig com un salt en el temps, i me'n recordo el primer dia de facultat a la Universitat Autònoma de Barcelona amb el gran i malauradament desaparegut Daniel Jones, que era professor de teoria de la comunicació i història dels mitjans, que ens va dir amb el seu particular accent argentí, este, viste niño, si creéis que existe la objetividad y la independencia ya podéis iros por donde habéis venido. Llavors, aquesta frase em va quedar, i al llarg de la meva carrera l'he anat arrossegant com un dogma, no? Que realment la independència i l'objectivitat dels mitjans no existeix. I quan vaig passar, com dic jo, al lado oscuro, que va ser quan vaig estar uns anys a Gabinets de Premsa i Comunicació,
encara que ho vaig veure més clar, no? Realment, de tots els poders polítics i econòmics que hi ha darrere. Per sort, hi ha un petit allò, espai per l'esperança, que és l'anomenat món d'internet i les xarxes socials, que això diguéssim que ha donat una mica de llum i esperança a l'independència, no? Allà doncs, trobes exemples, més o menys afortunats o desafortunats, com el cas de Wikileaks, que, bueno, pobre Assange, sabem en quina situació es troba, però en el seu moment, doncs clar, va obrir la caixa dels trons i va sortir, doncs, molta informació que no volia, ningú volia que se sabés, no, diguéssim, com diguéssim, els poders polítics i econòmics no volien que se sabés. Llavors, aquest és un exemple. Sí que hi ha certa llibertat a nivell de xarxes socials, blogs, pàgines personals, però al cap i a la fi, quan es toca massa allò, o sigui que és massa el dit a la llaga, al final acaba patant. O sigui que realment ni a internet hi ha aquesta suposada llibertat, no? Llavors, a nivell del ciutadà, lògicament, el ciutadà es troba que ja no sap on tirar, ja no sap a qui creure's, qui té la veritat. Al final, un mateix ha de ser el que descobreixi la veritat, no? Una mica contrastar les informacions, ser molt crític, o sigui, tu pots ser, doncs, pro Vanguardia o pro Ara o pro Periódico o pro Razón, però si realment vols tenir una visió crítica i ser conseqüent amb el que opines i amb el que dius, perquè clar, la gent s'omple de boca d'opinions i molts cops no saben ben bé el que diuen o el que s'ha de dir, no? Perquè clar, partint de la base que els mitjans estan manipulats i que tot passa per uns sedars i uns filtres, lògicament el ciutadà es troba en una situació que diu, ara ja no sé on soc, que et diu una cosa, que et diu una altra. Llavors aquí hi ha la visió crítica del ciutadà, no? De dir, bueno, doncs em quedo amb això realment, jo crec que és la veritat, però clar, això és molt relatiu. Per tant, com a conclusió, no vull enrotllar més, sincerament ho he vist, ho vaig veure des del primer dia de facultat, ja m'ho van dir, va ser la bufetada que em van donar només entrar, i el sortint, no bufetades sinó pallisses a nivell de tant d'empresa com de mitjans, que jo m'he trobat molts cops, com deia el Ricard, de no, aquest titular no toca, o un cop has publicat el titular, no direm noms ni exemples, sí, no era molt afortunat aquest titular, o perquè has posat aquest titular. Llavors, doncs, clar, veus que realment estàs condicionat i sempre tens allò, una mirada crítica sobre, ja sigui això, ja sigui polític de torn o l'anunciant de torn, i ara amb el tema de la crisi, doncs, lògicament, això s'ha accentuat perquè hi ha molta més pressió, els pocs anunciants que hi ha, doncs, collen més i diuen, bueno, molt bé, publicarem, o ens anunciarem, farem una inserció publicitària, però quina és la vostra línia editorial? Quin és el vostre color polític? O de quina mà mengeu, no? Tot això ens condiciona molt. I la veritat és que la feina de periodista sempre ha estat molt dura i, com jo dic, sempre ha de ser vocacional, perquè si no, malament, si no, 4 dies. Llavors, per sort, jo puc dir que soc periodista de vocació, quasi he nascut i he crescut amb això, llavors, doncs, tot i les pressions i les coaccions que he rebut i que rebré, doncs seguiré, doncs, en la meva línia, dintre el que pugui, i si no, bueno, sempre ens quedarà el petit racó d'internet, no? Aquest blog personal on allà pots dir i fer el que vulguis, entre cometes. Sí, passem la paraula a la Marroca. Bueno, jo introduiré diferents temes, sobretot per un tema que ha dit l'Oliver i m'ha portat a recordar una mala experiència que vaig tenir, que crec que val la pena que la sapigueu, no? El Ricard us ha dit que jo vaig ser subdirectora de Ràdio Cambrils, una plaça que avui encara tindria, és un mitjà públic, i el vaig deixar precisament per una pressió política. Aquest tipus de mitjans, com són ràdios municipals i com són teles públiques i mitjans públics, tenen una forma de funcionar. La forma de funcionar és molt senzilla, l'única cosa que interessa la part política i els partits són els informatius, i nosaltres en aquest cas teníem un criteri a l'hora dels informatius, que era
que totes les notícies entressin al matí, a la tarda o al vespre, sortien tres vegades. Es va fer una, us ho explico molt ràpidament perquè us poseu en situació, es va fer una notícia en la qual l'equip de govern no va estar d'acord, va sortir dues vegades, l'oposició va trucar a la ràdio i va preguntar què passava amb la notícia, nosaltres, inconscients, vam dir que ens l'havien fet retirar i automàticament a partir d'aquí, si té la hemeroteca, ja veureu el que va passar. En aquest cas, la directora, avui molt ben col·locada i una gran periodista, se'n va poder sortir bé, però jo en aquest cas ens vaig plegar perquè em va semblar que era ja un crit al cel, una notícia simple i tonta d'un sol que s'havia fet públic, doncs que en comptes de sortir tres vegades sortiessin dos, no? Us ho dic a tall d'exemple, perquè crec que val la pena que veieu les pressions que poden tenir els periodistes o no. Llavors passa el que diu l'Olbert, una de dues, o et quedes al palco i veus passar els polítics, que és una opció, és bona, en temps de crisi és la més bona, va? O ets inconscient com jo i dius, mira senyors, aquí us quedeu. Vaig demanar l'excedència i evidentment no hi he tornat mai més. Degut a aquell tema, i degut a altre, després vaig tirar amb altres temes de mitjans, però ja no va ser tan exagerat com la ràdio municipal, que crec que es mereix un capítol a banda, també vaig dedicar a la política. I us vull dir aquestes dues versions, perquè crec que el problema no és dels mitjans de comunicació quant a la independència, sinó que el problema el tenen els polítics. Els polítics, un cop van a una llista, sigui d'un poble de 100 habitants o sigui de president de la Generalitat de Catalunya, han d'entendre que les coses no les fan ni totes molt bé ni totes molt malament. I si entenguessin que els mitjans de comunicació l'única cosa que fem és transmetre i en algun moment opinar sobre la tasca que fan i recollir les sensacions que tenen la gent del carrer, entendrien que hi ha vegades que s'han de felicitar i vegades que se'ls ha de criticar. I aquest és el gran problema. Per mi el problema és bàsic amb els polítics, que es presenten i no saben exactament on es presenten. Si dins d'una casa amb 5 membres hi ha diferència d'opinió, hi ha crítiques amb els 5 membres de la casa, si vostè es presenta el polític per una ciutat, per un poble o per un país, ha de saber que això no ho pot manipular. I aquí ja me'n vaig a parar als caps de premsa. Clar, no, és que tot va lligat. Tenim per una banda professionals, per altra banda mitjans de comunicació, polítics i caps de premsa. Que aquests també haurien de saber exactament quina és la seva funció. Si realment creuen que els polítics hi ha coses que els mitjans de comunicació no poden dir per conducta, per formes, per ètica o per estètica, el que han de fer és preparar bé els seus polítics. Que aquest és un altre problema. Si aquests senyors van a un ple i s'adormen al ple, el lògic és que un periodista ho expliqui. Us poso un exemple inútil, val? Però perquè ho entengueu. Perquè si aquest regidor que té una dedicació de 4 hores a la setmana i un ple al mes té la desfatxatès d'anar a un ple i dormir-se, doncs és una cosa que s'ha d'explicar perquè la gent del poble sàpiga que tenim un regidor que l'hora que ha de fer, com a mínim, una mica el paper que ha de fer, s'està dormint. Això ho veiem al Parlament, ho veiem al Congrés, ho veiem aquí, ho veiem allà. Bé, una mica el que us volia dir és que per mi el problema el tenen els polítics, no els mitjans de comunicació. En quant a la pregunta de si tenim independència o no, jo crec que els mitjans privats tenen molta més independència que els mitjans públics, que estan bastant lligat de cap i peus a l'hora de poder fer diferents peces. Jo no sé si estaran d'acord els meus companys o no, però jo que he treballat a l'empresa pública i que he treballat a l'empresa privada, sens dubte em quedo amb l'empresa privada. Això no vol dir que en algun moment donat ens trobem amb pressions, és evident, però aquí ja depèn una miqueta de la valentia de cada persona. Jo el que m'agradaria és que algun polític entengués aquesta qüestió, que el problema el tenen ells, no nosaltres. Que si es fa política aquest senyor, hi haurà una ciutadania de 150-60 milions de persones que el criticaran i que els mitjans de comunicació és transmetre el que aquests senyors fan. Res més. És aquí el problema. No hi ha cap altre. Perquè quan fan una peça i és positiva, tampoc truquen aquests senyors a dir senyor Xeca que bé que ho ha fet, senyor Sardinya que bé que ho ha fet. No, només truquen quan ho fas malament. Llavors, doncs, jo penso que avui per avui els periodistes hem de tenir l'esquena a l'ample. Sí, molt bé. Abans, que... Perdó. Ara, jo m'he equivocat, la Cascarrabias està aquí. Llavors, amb el Raúl Cid... Però si m'he ficat amb els teus amics. Bona tarda. Bon, el Cascarrabias no ho era fins que no vaig conèixer amb ell, jo era una persona tranquil·la i el coneixia amb el Ricard, que és un ballogí, com vulguis que no també... T'impregna del seu caràcter. Doncs bé, jo estic aquí una mica doncs, com a ciutadà, com més de vostès. Realment, clar, diu independència, aquí independència, periodista, no periodista, aquí ningú ha acceptat la meva culpa, o sigui, la culpa és del polític, o és del mitjà al que treballo, o és... Jo no he vist cap d'ells que digui, ostres, som nosaltres que ens hauríem de plantar
quan no podem comportar-nos o no podem escriure el que volem escriure, perquè clar, un cedeix, cedeix un altre. No, és que si no ho faig jo, li donaran en feina a l'altre. Home, jo crec que sí, al conjunt de periodistes, si haguéssiu unes normes, suposo que teniu una ètica, a l'hora de funcionar, quan aproveu exàmens, tot això deu estar dit. No? Sí, sí, sí. Digues, sí. No, no. Clar, jo penso que a l'hora d'anar treballant, o treballes per un mitjà que és afí a tu, o si no tens l'has de perdre, i has d'anar sempre a contracorrent. Aleshores, clar, dèieu que si tu compres la raó, ja saps el que vas. Si compres la Vanguardia, saps el que vas, però no pots que tinguin la bandereta del partit de dalt. I si pues, ja no cal m'enganyant, que són plurals, no sóc jo. Sí, sí, sí. Vinga, vinga. No, però m'ho has explicat abans de començar. I clar, és com els mitjans públics, si els periodistes, els mitjans públics, quan hi treballen, segons qui governa, d'opinar d'una forma o d'una altra, potser podríeu presentar una proposició de llei perquè fos independent el que és el mitjà públic respecte als polítics que governen. Clar, tu comentaves, Marlo, del cap de premsa. El cap de premsa molts cops és un periodista, també, no? O no té res a veure? És un periodista. És un periodista. Com a ser un periodista. El qual ha firmat o té uns papers o un codi a l'hora de funcionar. Dic jo, eh? No ho sé. Mm. Però no t'equivoques, és un càrrec de confiança per estar de cap de premsa. De confiança de qui? De l'alcalde, del regidor de turn. I llavors prevar el polític que no pas tu aquí. Clar, és que al final, si sempre és el mateix, la qui mana, qui em paga, si no em paga, si perdo la feina i tal, doncs potser no tens periodista, s'ha de ser una altra cosa. No? Clar, tu realment estudies per poder opinar, tenir una informació, i arriba el punt que hi ha un polític que no t'ho deixes fer, hi ha un cap de premsa, hi ha qui sigui, doncs potser, no sé, et surt una altra cosa que no impliqui. Clar, és que si no al final estem allà informant-nos i, bueno, diu, la gent no és tonta, depèn, quan hi matxaques una notícia moltes vegades, la gent se l'acaba creient, per molt que sigui veritat o no. I tenir temps per anar contrastant informació amb tots els inputs que rebem al cap del dia, doncs jo crec que hi hauria d'algú que s'encarregués de verificar si el que ens diuen és veritat o no. Ja sigui un periodista, sigui un consell regulador, sigui el del CAC, o sigui qui sigui. Però que diguin mentides com estan dient. Sobre. Home, tu fiques Intereconomia, per exemple. No, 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 objectivament, eh? No. Algú altre, segur que algú diu que això és veritat, però no, però potser que fa papers i contrastar. Fa, ja, bueno, però hi ha persones que potser no contrasten. És que jo crec que aquí s'està confonent dos conceptes. El periodista està obligat a dir sempre la veritat segons les fonts a les que accedeix. La veritat aquesta és la que t'arriba. La veritat no la sap ningú. Verificar que siguin correctes i dir sempre que no sigui una font reservada qui les ha comunicat. I contrastar-les si procedeix a un tercer. I això el periodista l'ha de fer sempre, treballa la raó, al periódico, a Intereconomia. Els que surten a Intereconomia i al Rejal, o els que surten a altres frans, no són ni periodistes o res, són gent que estan allà, que intenten ser líders d'opinió i ja està, però tu has de saber què estàs mirant. Jo no puc dir, Intereconomia és una empresa, no pot posar-se, ja ho fa, aquest sí que posa la bandera allà, doctor, i tal, bueno, ja està, no ho miris. O no miris determinat si ets d'un altre pensament, no el miris. Perquè això que deia, no sé qui, tu parlaves d'internet. Internet és molt perillós, perquè a internet qualsevol pot dir el que vulgui i no passa res. I tu faràs cas de tot el que veus a internet. Jo faré cas del que tu opinis, sense conèixer-te res. Jo no sé quina formació tu tens. És que no ho sé. Jo faré cas, o em llegiré, si em fa gràcia el que tu escrius i si és atractiu. O miraré el teu, miraré el de l'altre que també em faci gràcia, o miraré un altre per escandalitzar-me per les borrades que diu. Però aquesta gent no tenen necessàriament per què ser periodistes. Però un professional del periodisme que està exercint de periodista en una empresa, sigui del tipus que sigui, té l'obligació que he dit abans de publicar informació contrastada, amb fonts contrastades, contrastar-les amb un tercer i tal. Després, evidentment, la línia editorial de l'empresa, sigui pública o privada, és una altra història. Et deixarà publicar-la o no, et deixarà publicar-la i tu t'enfadaràs o t'enfadaràs, deixaràs l'empresa o tragaràs i faràs el que et digui. Però això és una decisió personal, dic aquí el que no. Jo he tingut pressions i he fet el que m'ha sortit d'aquí baix. I no m'ha passat res. La Maru ha fet, t'ha passat algú. Tu has continuat treballant, vas perdre la feina. No, però no és el cas habitual, Oliver. Hi ha de tot. Hi ha periodistes que tenen més força que un altre moment determinat moment, llavors són els periodistes els que pressionen els altres, que també passa això, o no hi ha periodistes que pressionen a determinats polítics en determinats moments, que te voy a sacar esto, si no, o no passa això. Sí senyor, tota la raó del món. Bueno, també ho hem de dir tot. Per tant, tota la raó del món. És condició humana, això ho hem de saber, això és condició humana.
intel·ligents. I els que han de ser intel·ligents són els que consumeixen. Tu no pots exigir a... no sé quants periodistes hi deu haver a Espanya, no sé, massa segurament, no? Que tots diguin la veritat, perquè és impossible. 100.000, amb la... entens? O sigui, ja, la veritat, ja, la veritat va cadascuna amb la interpretació que tu fas de les coses. I jo et puc donar dades contrastades, fiables, estretes d'organismes oficials, en què Catalunya l'endemà de ser independent estaria més bé, i et puc donar dades tretes també d'organismes oficials per persones superexpertes que diuen tot el contrari. I tant és veritat una com és l'altra. És així, és així. Perquè la veritat, en aquests temes no la sap ningú. L'altra cosa és que diguem, escolta, no, és que aquest tio s'adorm al ple. Vale? Era un exemple tonto, eh? Uau, però vas, per donar l'exemple. O aquest tio ha robat. O aquest tio ha fet no sé què. I tu tens aquesta informació, la contrastes, la d'això, i no te la deixen publicar, doncs llavors tu has de prendre la decisió. Que una ràdio municipal, una tele municipal, com la de la Telecam, es diu la de Cambrils? La Telecam. Agafa un regidor dormint. Però és que una ràdio municipal no té aquesta funció. Aquella cinta del ple o es perd o... Però ara, aquesta, la ràdio municipal és que... una ràdio municipal no té aquesta funció, té una altra funció. I no hem de confondre els termes. Perdona? I no té la funció d'anar explicant les cagades que... No, té aquesta funció. No, això té un mitjà privat. Però és diferent d'això. Perquè si no, els mitjans... Perdona un moment, l'última cosa que he dit. Abans has dit que la... que tu vas trobar en una ràdio municipal, sí, i que els polítics només li donaven importància als informatius. Sí, sí. Correcte. Això demostra, doncs és una prova, sí, que per què van tan malament totes les ràdios municipals, perquè són totes una cagada, perquè estan dirigides políticament i no periodísticament. No estem d'acord. Està, perquè la ràdio el que ha de fer és intentar fer un producte atractiu perquè la gent se'l miri. I afortunadament els informatius tenen una importància relativa, relativa, i més en àmbit local, perquè passen quatre cosetes, t'expliquen i ja està, eh? I el que s'hauria de fer és fer els esforços en fer coses interessants per la gent, perquè tinguessin una comercialització possible, que la ràdio guanyés diners, que els periodistes poguessin treballar i els polítics quedessin on han d'estar, que és el gestionar l'Ajuntament de Torre. Un petit incís, parlàvem de la ràdio en aquest cas perquè jo parlava de la ràdio, però aquesta tele costa cada any als ciutadans 600.000 euros, estem parlant d'una població... Sí, però perdona, Marc. No parleu de televisió. L'exemple que volia donar, perquè clar, si t'agafes amb el dormir, anem malament. No, t'he dit el dormir per dir alguna cosa. El que et volia expressar és que quan els polítics, per una notícia, no es diuen les coses com ells creuen que s'haurien de dir, quan se senten criticats i ofesos, és quan entren en acció amb aquestes emissores. No que si el senyor està dormint o està pintant la paret de casa seva, perquè evidentment això no importa dir. Jo volia introduir un altre tema. Però si no... Censura el ciutadà. Ja hauríem d'estar acostumats. Crec que s'haurien d'introduir dues coses. Es parla tant, no sé si vosaltres segurament és un element nou, que és l'article 52 de l'Estatut de Catalunya. Algú sap de què va? Doncs molt pocs. Llavors aquest estatut, el que diu, i està bé que ho sàpiga, diu que Catalunya té dret, o sigui, pot regular el funcionament dels mitjans de comunicació. Per què no es fa? I us explico molt resumidament. Nosaltres, el Sindicat de Periodistes, amb altres representants d'altres estaments periodístics, vam anar a Madrid, us en recordeu de la senyora Maria Teresa Fernández de la Vega? Sí? Encara és viva. Era només per dir que aquesta senyora es va reunir amb nosaltres i la idea era regular el periodisme a Espanya. Ja sabeu que aquí tothom pot ser periodista. Sí, fins i tot el Fontaner pot ser periodista, la senyora Maria Teresa, que treballa a la porteria de l'edifici de l'esquina. Llavors, és important que es tingui això en compte. Bé, moltes vegades no deixeu que es vengui la imatge del periodisme ciutadà, que això és una falsedat. El periodisme és periodisme, aquí i a la Xina. I a la Xina pitjor que aquí, però... periodisme és periodista, i el periodista és periodista. Ni ciutadà, ni domèstic, ni res. És periodista. Llavors, aquí cal tenir en compte què és realment els que quan agafen periodistes, què pretén d'aquest periodista? Com s'agafen els periodistes? El triatge del periodista. Es busca periodistes independents? Sí,
Si m'ho preguntes, Vale, tu ets director de mitjà. Busca quan agafes un periodista... Però és que independent. El periodista, si és bo, és independent. I pot treballar avui a La Razón i demà al Mundo, i demà passat a La Vanguardia. Igual que el Cristiano Ronaldo avui pot jugar al Madrid i la setmana que ve pot jugar al Manchester City. L'única cosa que hi ha de diferència és que si és molt independent estarà dos dies a La Razón, dos dies a La Vanguardia, dos dies a La Vanguardia i el Ronaldo i el Messi anirà fotent gols i anirà guanyant. La diferència no és aquesta. O si és, tots si és molt independent i és molt bo, doncs podrà crear el seu propi blog i tindrà 3 milions de lectors diaris. Bueno, clar, això és així. O sigui, el periodista jo no crec que es fitxi. Tu no contractes un periodista per si és independent o no. Tu no li preguntes a un periodista quina ideologia té. És que és el seu problema, no? El que ell faci... Que informi doncs, l'experiència que té, perquè ha treballat... Doncs, bueno, jo, per exemple, doncs, intento que escrigui bé en català, perquè jo, el meu mitjà és en català, no? I doncs, a veure quina experiència té, doncs, que conegui el món local, i si pot ser que conegui el món comarcal, com funciona, els municipis... una mica de cultura general, perquè hi ha periodistes que malauradament no la tenim, ja està, però el periodista en si és... potser en els mitjans municipals sí que s'agafa la gent... Escolta, jo he parlat del mitjà municipal perquè et veig tots que ets referència. Donem la veu al poble una vegada. No, el que volia comentar és que em fa molta gràcia el fet que els periodistes, tal com pinteu, sembla que quan sortiu d'estudiar hagueu de mirar el mitjà que sigui més afil que penseu. No, on hi ha feina. Ja, però on hi ha feina no sempre coincideix, clar. El teu diu, no, però això coincideix millor, estaràs més tranquil. O sigui, ell fa una feina, el Jordi, per exemple, i porta un article i li fan canviar perquè aquella persona no considera que és correcte el que tu has escrit, no? Com te sentes això tu com a periodista? Com ho assimiles? Com una patada. Quina teràpia has de fer? Mai podràs lluir lliurement. O sigui, si m'estaràs condicionat, aleshores que has de fer crear el teu diari, però llavors sí que serà, no serà independent, serà dependent del que tu pensis. Una altra cosa, el que dèiem abans de qui governava, segons quins partits estiguin o no, si diguin bé o no qui governa, no surten els mitjans. Per no que tinguin representació, que estiguin pel carrer, o no els dediquen minuts, o els dediquen poc temps, però sempre és el qui governa. Jo no entenc, passant els anys que fan això, igual que tu vas dir el de Madrid, per què no s'ha fet aquí a Catalunya, un consell regulador entre vosaltres? Per què no us heu ficat d'acord per intentar solucionar aquest tema? Perquè és un prestigi massa dolorós. O sigui, massa dolorós pels polítics. Bueno, però vosaltres heu de donar informació, podríeu estar més units i anar tots a una. I aleshores, si un, aquella feina... Els artistes esteu tots a una, segurament. Home, som els primers que estem a una. Ah, sí? Perquè com que no som gens agosents... La primera mentida del grup. Que podem fer coses, clar. Bé, continua. No, però és veritat, o sigui, us caixeu que no hi ha suport, tampoc no feu res per pal·liar-ho, o almenys no ho sembla de cara enfora. Perquè en el fons cada casa és una república independent, però és la Txeca, però quasi. Però és així, és clar, cadascú té els seus problemes. Sí, però això ha fet de venir a caixar-vos, és com si no tinguéssim mai la cosa de vosaltres. Jo no soc periodista de titulació o de carrera o de fórmula que tu vulguis. Cosa que sempre dic perquè m'agrada dir-ho, perquè el que hi hagi que es va produir una molta importància no n'hi dono cap. Jo porto 24 anys a la professió. I és cert, com l'Oliver ha dit, i l'Oliver a més és un director i sap que soc una mica rebeu. Cascarrabes, com diria el mercat. No? Una mica així d'allò. Doncs he pogut tenir aquesta opció d'escollir. Però jo comprenc i entenc que hi ha molta gent que té molts problemes a casa, que els sous a més que estan rebent no són els sous que haurien de rebre, i que arriba un punt que quan veus el mercat, doncs potser caus una mica amb l'obriment, en què dius, bueno, ja escriu el blog d'un article, ja te treus allò per una altra banda. Jo, en el fons, ho entenc, també, aquesta part. Perquè això avui no és com fa 4 anys que un noi plegava del diari de Tarragona i l'endemà al dematí el TGN i el trucava. No, és que avui plegues, l'empresa fa xampany i passes perquè té un treballador menys, els que queden han de treballar 6 vegades més, o 8 o 10, i aquest senyor que és periodista, que està amb 5 anys, es podria haver de funcionar. I que a més és lliure d'opinió, està al carrer. O sigui, que l'ètica depèn dels diners, al final. Alguna cosa, sí. Marlo, que m'estàs posant... Jo? M'estàs posant a maldar... A veure, hi ha una pregunta que jo... Ui, jo m'ho he titulat. Te la faré. Tu, home, has estat política i periodista. Sí. A l'oposició. Sí. Tu, si fossis... no has tingut mai ganes de manipular un periodista? Mai a la vida. Mentre has estat a l'oposició? Mai a la vida. Explica'ns això. Mai a la vida. No, tu pots creure. Mai a la vida. És més,
això és molt divertit, eh? No crec que trobeu ningú a tot Espanya, Catalunya i el món. Amb 4 anys a l'oposició, però això t'hem convidat. 4 anys a l'oposició, mai a la vida ens van venir a preguntar qui no era. O sigui, jo com a regidor de l'oposició i com a cap del meu grup, mai a la vida em van venir a fer un tall de veu. Ni mai a la vida em van convidar a la ràdio ni a la tele. És que no calles. O sigui, venien quan els convocaven per obligació. Per arribar a la nota de premsa, posar la plataforma... Llavors venien. Que clar, del que dèiem ells interpretaven, ja ho entenc, interpretaven de la seva manera o hi havia algú que feien els fets. Però jo personalment mai. I cap periodista t'ho portaria. Llavors per què fa això? Escolta, noi, t'acabo de dir que el problema el tenen els polítics, que han d'entendre que quan se presenten de regidors han de tenir clar que els han de criticar i que els hem de felicitar, que els hem de dir que macos que sou i que ells que sou. Perdona, perdona, mentre els polítics no fan res, per aquí estàs que fan esperar que ho facin els polítics? No, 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 escolta'm una cosa. Jo crec que això comença també des de baix, sí, i si no, si faràs l'altre, la culpa d'altres qui vol fer, i el periodista què farà? Tots tenim culpa, però escolta'm una cosa, tu de què treballes, d'artista a artista? Bueno, si tu et demà al davant i et dona una obra de teatre i et diu, no, aquesta obra de teatre tu ho fes de la teva manera, eh? Vale? I aquest personatge te'l fas de la teva manera. I el primer dia et crida la direcció, diu, molt bé, eh? Però en comptes de fer aquest gest, fes-ne un altre. I tu allò ho arregles. I al cap d'una setmana diuen, continues treballant molt bé, eh? Però ara en comptes d'un pas endavant me'n fas dos al darrere. Quan has acabat d'ensenyar l'obra, estàs fent un paper que no era el principal. Doncs potser s'ha de fer l'obra i fer-ne una altra. Això transporta-ho als periodistes que no poden ser lliures. Jo si no vull anar a un lloc a tocar, no hi vaig. I si no vull tocar segons fer, no ho toco. Clar, però aquesta condició a vegades la vida no et permet fer-ho. Jo no, és una cosa que decideixes tu. Però hi ha gent que no. Jo ho vaig decidir que sí. I aquí estic. Doncs m'agradaria molt. No sé què estaré. Jo sortiré amb l'obra. Potser sortiré amb l'obra. I per la part del darrere... Quan no parlem de globus, parlem últimament. Però hi va l'obra. Molt bé. Hi ha una paraula allà, al fons, si és tan amable. Si vol dir el seu nom, no és per, és sí, només per curiositat. Me llamo Juan. Yo creo que el periodista puede ser independiente, ¿no? O sea, estoy escuchando a Albert, creo, ¿no? Oliver. Bueno, creo que puede ser independiente para dar una noticia de un hecho acaecido o cualquier otra cosa. El problema me da la impresión, cuando escuchas la radio y escuchas estas tertulias, es que aparte de la noticia, pues te dan la opinión del doctor, del periodista, quien sea. Entonces, de alguna forma, ahí es cuando ya se desvirtúa un poco y ya entra aquello de que, bueno, esta persona qué tendencia tiene o está obligado al medio al que está dando de comer, en una palabra. O sea, porque lo que es evidente es que pertenece a una empresa y, por supuesto, tienes que defender sus intereses, pero yo creo que si te limitas a dar una noticia o a contar un hecho pues, limpiamente, yo creo que eso puede ser independiente, no hay que estar subyugado a una cadena o a un dueño de alguna forma. No lo sé, esto es factible, no se puede hacer. O sea, yo no puedo poner la radio y que me den una noticia clara y después la opinión que la den después, pero lo que pasa es que nos contaminan, nos largan una noticia y a continuación nos meten un bombardeo de padre y señor mío, que ahí es donde realmente entra el pagador. ¿Qué opináis vosotros? Claro, sí. No, yo estoy de acuerdo con lo que está diciendo el señor. Si usted, por ejemplo, escucha ganar la información, Catalunya Informació, todos los días son noticias, pam, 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 pam. Pues informarán de todo lo que les llega a la redacción, pues según su criterio periodístico, evidentemente, y según el interés de la audiencia que tiene ese canal. Y son noticias bastante frías, pam, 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 una enumeración de cosas que pasan en el mundo, en España, en Cataluña, tal, tal, una desconexión en Tarragona. Yo nunca decidí ser jefe. Evidentment, com que decideix a casa seva, que el que fa a casa seva. Ah, bueno, pues ja està la independència. Bueno, però és que hi ha un director que és el responsable, si no li agrada o no ho fa bé, doncs quan arriba un moment el faran fora. Ja. Perquè això no podrà, que vol decidir vostè. No, però la notícia, com acabem de dir aquí, que no interessi. Escolta, jo no ho dic. Deixa'm que... No, que no funciona així. Deixa'm que conté els ordres i després vostè opina, sí. No, el que volia comentar, una mica en relació amb el que també he dit al principi,
que la independència 100% pura i dura no existeix. Jo per sort he hagut de, per sort o per desgràcia, hauria de dir, he hagut de tragar molt per arribar al punt on me trobo ara. Ara em trobo en una situació, estic en un mitjà que no és 100% independent, per suposat, però que tinc llibertat a l'hora de d'escriure, i això que dèiem del titular, m'ho corregeixen a tot el passau, però aquest titular que heu publicat, un cop publicat, no era l'apropiat, bueno, sota el teu criteri, i quan ens demanen, no, aquesta entrevista la voldríem veure abans de publicar-se, diem no, o sigui, la nostra política, la política del mitjà és, no es passa cap entrevista abans, o sigui, la veuràs un cop publicada, llavors podes dir el que vulguis. Llavors, a nivell d'empresa, que també he estat a nivell un cap de premsa que dèiem abans, a diverses empreses, doncs l'única manera de ser independent i no tenir la voz de su amo és muntar la teva pròpia empresa. Llavors, tant tot m'ho pot fer, jo per sort he pogut muntar la meva pròpia empresa, i llavors sí que tens la independència per dir i fer el que vulguis, però si no, sempre tindràs algú i has donat comptes, és evident. I podràs fer el que vulguis sempre i quan vengues només 3 diaris. Clar. El moment que em venguis 300 ja et començaran a mirar. Quan em venguis 3.000 ja et començaran a mirar més encara. I quan em venguis 30.000 ja et començaran a dir, escolta, cuidado el que escrius. I quan em venguis 3 milions te diran, ei, cuidado que tenim aquí a l'exèrcit, preparat. Home, jo crec que s'ha de ser valent, també. Sí, sí. S'ha de ser valent. I independent. S'ha de ser valent. S'ha de ser valent i de tant en tant... Has de fer valer la força que té el mitjà. Plantar-te i dir-me passo, no? O, si no malament, si no acabarem tots molt malament. Heu de pensar, alguns periodistes, no sé si els que estan a la taula, rebem moltes pressions durant el dia, durant la setmana, durant l'any, durant el mes. I és veritat el que diu la mare. O tu ets valent, o millor que te'n vagis. O si no, vas a pelar patates. Però si no ets valent en aquesta professió, hi ha quatre imbècils, hi ha quatre inargúmens, que moltes vegades estan a la política perquè són un xupa del que sigui, i han arribat a la política. I són moltes vegades gent que no està gens formada, però com sabien ajonallar-se i sabien llepar bé, han arribat on han arribat. I és cert que moltes vegades, i us ho dic perquè soc periodista i m'agrada ser periodista i pateixo sent periodista, i moltes vegades he d'aguantar els quatre imbècils de torn que vosaltres ni us imagineu. A mi és molt fàcil sentir la veu del ciutadà quan dic que nosaltres no fem res. Això m'agradaria, i també hi ha molts periodistes que actualment, si parlen, van al carrer, siguin independents, siguin de solidaritat, sigui d'esquerra o sigui del senyor Mas, és igual. Aquí últimament vivim una prostitució pura, i és que no és que ens agradi ser prostitutes, ens obliguen, i ara que baixa la publicitat encara ho som més perquè sentim encara més pressió. Jo volia fer un incís d'això de la publicitat perquè... però ja em sembla que porta estones. Sí, sí. Una curiositat, simplement, parlant de independència, i aquí hem vingut nosaltres lliurement, hem vingut, vosaltres sou que t'agrada parlar, jo també, n'hi ha algun que s'ha de parlar. Fantàstic, tota llibertat, el senyor parla en castellà tranquil·lament, i el periodista que ha de ser independent parla en castellà. I tothom ho entén, això. Com és possible, això? Això demostra falta de independència. Jo no ho he entès, això no ho he entès. No ho he entès? No. Perquè el periodista que ha de ser independent parla en castellà. Amb tot, eh? Han començat dient que el periodista li demanen si sap escriure en català, quina experiència té... Home, perquè és mitjà en català, és mitjà en català. No li demanen la ideologia, la ideologia la canviaran de seguida, això no importa. Bé, jo dic aquí que un independent ha de fer la seva vida.
tal com ha de ser. Si un senyor parla en castellà i està aquí i ha entès tot el que li deien, possible que se li ha de contestar en castellà. Falta d'independència, no. És submissió. No, no, és educació. No, ho està dient perquè... Intenta que això no sigui un que dient, eh? Ho està dient perquè jo he contestat en castellà. És que jo sóc castellano parlant, llavors... m'he sentit més còmode parlant amb ell en castellà. Però és llibertat i respecte, una mica. Però és totalment respecte. Una cosa és que siguem independents, una altra cosa és que siguem radicals. Anem al fons. Aviam si me'n recordo el que volia dir. No, vosaltres, com a periodistes, ja m'heu explicat els problemes que us trobeu i la, bueno, tota la... Això, però és que això passa... I llavors jo vaig estudiar per Galvinian, vaig entrar a la Michelin i em dedicava a vendre rodes. Per què? Pues perquè em va agradar més, em van donar un cotxe que de l'altra manera no me'l tenia que pagar jo. O sigui que a tot arreu hi ha problemes. I el periodista, com hi ha arquitectes, hi ha enginyers, hi ha d'això, es tenen que dedicar a una altra cosa. Llavors, el que un té que ser és bona persona, honrat i d'allò, i treballador. I si no treballes d'una cosa, treballes d'una altra, però apretat, apreten a tot arreu. Sí. Però tot sent una cosa organitzada pel sindicat de periodistes pot ser estar bé que parlem de periodistes. No, havia... O sigui, els periodistes estan aixecats pels polítics, però és que els dos mengen del mateix. Algú pensa que els polítics són qui porta qui fa funcionar el món. Els polítics mengen dels anunciants també. Exactament igual, i treuen les mateixes pressions. Exactament igual. I hem de saber ells per plegar si estan pressionats. Sí, de prostitutes a tot arreu. I a la fàbrica on jo treballo, cada dia rebo pressions. I no existeix, la independència existeix a l'ermita. Allà dalt del món, a la independència es nota. Depèn del bisbe, sí, també, eh? No, no, a l'ermita tu saps, això no funció. A l'ermita és bisbe. Sí, el que és que la independència d'un acaba quan volés la independència d'un altre. O sigui, independència vol dir que ho estàs sol. Llavors és la independència absoluta. Independència absoluta, ho estàs relacionat amb els meus demés i a partir de més que relacionar els demés es crea una dependència amb tothom. No existeix la independència com una paraula així... És bonica. Sí, però ens estem adonant una interdependència més important. És la paraula potencial del clima. Els polítics i els periodistes estan pressionats per les mateixes persones, per els que li paguen el sou, per els que intenten que se n'oblidin dels seus pensaments, de la seva ètica i d'aquest referèndum. Són exactament el mateix, són els que tenen el mateix. I els dos intenten guanyar-se la vida. Els polítics que pensen que la política és una votació. Per això que el problema no està amb la política, el problema està amb l'economia de mercat. Amb l'economia de mercat que vol tirar endavant un sistema capitalista, consumisme, etcètera, i a partir d'aquí es crea tot, es crea la fàbrica, es crea casa, es crea la política, es crea el periodisme, es crea tot arreu. No és el problema els polítics. Però tothom ha de ser conseqüent amb ell mateix. Una altra cosa és l'objectivitat. L'objectivitat sí és discutible. L'independència... Té una cosa, perquè aquí... Molt ràpidament, dues cosetes. Una, jo crec que també és un problema, ja sap una mica el que diu vostè, de les cadires que compren els ajuntaments, diputacions, Generalitat, Parlament, Congrés, etcètera. Perquè quan estem a l'oposició, veiem les coses d'una manera, i quan estan a govern es transformen. És a dir, els mateixos que ara governen i que han estat a l'oposició són els que després en el mitjà de comunicació ens posen aquell cap de premsa i ja tenim problemes. O sigui que naixem, creixem, evolucionem i morim, però hi ha un punt aquí que no, que es queden estancats, tenen un parèntesi de 4 anys, no se'n recorden. M'entén, no? No cal que expliqui més. Això és una cosa. I l'altra cosa, un tema que deia de l'economia, no em sembla molt interessant, els que hem treballat en una empresa privada i hem treballat en una empresa pública, aquí està la gran diferència. Si jo el dia 1 de gener, com a televisió, com a ràdio, com a diari, o amb el calaix, i a dins del calaix tinc 1 milió d'euros, li asseguro que la disponibilitat de treballar serà una altra.
i si no el tinc, doncs també serà un altre. I per què li dic això? Li dic perquè ara els mitjans de comunicació públics tenen la possibilitat, i amb les arques, els ajuntaments, institucions, tal, no hi ha un duro, eh? I tinc la possibilitat ara de demostrar que malgrat siguin el públic que rebi una petita, gran o mitjana subvenció, poden subsistir, poden ser professionals. I això per mi és molt important. És més fàcil que sigui, no vol dir que sigui veritat, el que li dic, ja li avanço, però és més fàcil que sigui més independent un mitjà privat que no pas un mitjà públic. Tots tenen la seva línia editorial, com diu molt bé l'Oliver, però un mitjà que depèn íntegrament de les institucions / pos-dius tant que vulgui, ho té molt més difícil. Tant els seus professionals que passen molt malament, com també qui ho dirigeix. Menys mal que he dit que era ràpida. Només volia dir, perquè aquí estem parlant de periodistes, però sense parlar massa de periodistes. El periodista és un tècnic, vale, que és un professional, i que independentment de parlar d'empresa que treballi, és que vull reformar-me en aquest discurs, el periodista és un tècnic i ha de fer la seva feina el millor possible. I un periodista X amb una ideologia X pot treballar amb un mitjà de comunicació públic, amb un privat, en un d'esquerres, un de dretes, un de dalt, un de baix, un d'Espanya i un de Brussel·les. El periodista en si, perquè ell està capacitat per comunicar, per trobar la informació, tractar-la d'acord amb els interessos que li marqui l'empresa. Però ell, com a professional, oi que un d'ell pot treballar per una empresa o per una altra, i pot treballar, no passa res, i passar-se de la competència a l'altra, i la feina la farà bé, perquè és un delineant i sap fer plans. Doncs el periodista igual, o sigui, i aquí estan barrejant com si el periodista fos un inductor d'opinió o menjacaps de la gent. El periodista, evidentment, si jo treballo per una empresa que com a línia editorial té, doncs jo què sé, que Catalunya sigui independent, doncs jo ja buscaré informació que em refermi aquesta línia editorial, però sempre dintre d'un criteri periodístic, cosa és veritat, hem de buscar les persones que em poden informar sobre això, a reforçar un missatge determinat en un moment determinat, per això no vol dir que jo estigui mentint i estigui fent res. Jo estic fent la meva feina que m'encarrega periodísticament l'empresa per la que treballo, i el mateix passa amb una empresa pública. Una empresa pública que té una ràdio municipal, doncs la ràdio municipal es pot informar al ciutadà del municipi el que es fa al consistori. Després tindràs el polític i tot, com diu el Ricardo, que està malament del cap, que aquesta persona està malament del cap i es pensa que la ràdio municipal és seva, quan no és seva, és de la gent. Però això ja és un problema d'una persona o dues o tres concretes. O de 784 pobles, Oliver. Bueno, doncs això és el que s'ha de capçar. Digues. No, jo francament escoltant-vos sembla que sigueu tots unes víctimes del sistema. Alguns sí. A tu t'han amenaçat de mort? Encara no, perquè per tocar... No, però jo m'he buscat una feina que no m'hagin d'amenaçar. Clar, si tu fas periodista ja sumeix a ser un risc. Clar, és que no m'explicaràs. Sí. No, però és una feina molt xula i que es valora molt, i jo entenc que amb ell pugui pressionar, perquè ell és una persona que realment crec que exerceix de periodista, perquè no es calla res del que estigui callat. Sí, però per on tenia el bé que s'ho passat? No, però són coses que... Llavors s'ha de ser valent. No, però ell pot ser el cap penal. No, però Ricard pot anar amb el cap penal. Sí, però perquè ha sigut valent. Bueno, però parlem estem parlant de persones íntegres. Si tu fas una professió, has d'assumir els riscos que comporta. I si no, com deia aquell senyor, fes pneumàtics o fes no sé què, Raül. Fer pneumàtics és igual en un lloc que en un altre pneumàtics. Fer de periodista, segons on vegis, ho hauràs de fer d'una forma o ho hauràs de fer d'una altra. No és sempre el mateix. Un delineant, les línies són rectes, sempre. Per tant, jo crec que, bueno, un edifici... O no. Si tu has de fer un edifici, aquell edifici és una cosa objectiva que la veuràs. No és fer de la feina. Imagina't que tu vas posar el mateix escenari. Jo treballo per una empresa que vol... No, si això ho entens. Que vol que Catalunya continuï a Espanya. No hi ha independència. És possible que Catalunya s'oblidi del tema. Jo treballo per una empresa que té aquesta línia editorial. Jo com a periodista treballaré aquesta informació, però un dia rascant trobo una informació que diu tot el contrari i jo periodísticament dic que això és una bomba, això és boníssim, i evidentment sé que la meva empresa això no vol, però jo sé, jo tinc una informació que és la bomba. Si tu ets un periodista, com tu dius, intra i tal, ja trobarà més empreses, hi ha més maneres d'explicar les coses. A veure una cosa, o sigui, jo com a... En l'altre mitjà dius, escolta, mira quina informació tinc. Si tu com a persona, com a periodista, dius, ostres, això ha de sortir, perquè això la gent ho ha de saber.
que això és una veritat que la gent ha de saber. Doncs és que no estàs fent bé la feina, perquè tu estàs contractat per una empresa i tu el que no pots fer és intentar imposar el teu, la teu a l'empresa que està contractada, perquè això no fa ningú. I llavors què fas? Pots ordenar o tens altra opció. Però això és una decisió personal, feia-la com a... Però tu la teva feina, si la fas bé, has de fer la feina que t'ha encarregat el contracte, no el contrari, per molt periodista que siguis. L'altra cosa és que tu rebis una informació i tu com a... Hòstia, això la gent ho necessita saber, perquè si no ho saben, el món s'acaba. Doncs busques la manera de fer-ho, perquè afortunadament potser hi ha mitjans de tots colors i amb interessos diferents on pots anar i la informació és vendible, es pot vendre, no és teva ni... Jo el que volia posar en qüestió és que si el periodista no fa la feina que vol fer o el que vol fer, que això sistemàticament el fiquin fora, el fotin fora de la feina. Si no, jo estigués al carrer. És veritat o no? Pregunta, hi ha formes de fer la feina i no és veritat. A veure, no és veritat. A veure, jo si tinc feina, ara, podeu, i això us ho dic, i crec que hi ha companys aquí que saben que és veritat, les pressions trucades que han rebut els meus jefes perquè em fotessin fora. Però estàs allí? Estic allà perquè han confiat en mi. O sigui, he fet de periodista. El que dius que no feu. No, que no feu, no, que no feu alguns. No, jo no generalitzo. Volia fer una punt en relació al que comentava, el tema de l'objectivitat, independència, subjectivitat o dependència. I aquí el que comentava l'Oliver també de l'ètica personal o professional. Posem el cas d'una amiga, una col·lega periodista, que ha estat un d'anys treballant al Mundo i és totalment contrària a la ideologia del Mundo. I va haver d'entregar l'intregable. I és que va dir, hasta aquí, o sigui, no puc més. Estava en un bon lloc, estava molt ben considerada, estava de plantilla, i va dir, bueno, on passeu a cultura, que és el que va de sastre. La pressió li va vindre per rampes. Perquè recordaré que aquesta persona també era redactora d'un diari local i en el moment que surt això, que es pot dir el titular que era Terres Cavades, i van començar a venir les pinyes per tot arreu. Com ha acabat? Doncs ja ho sabem. Jo podria fer un descansi discutint la meva expressió, però crec que puc analitzar-me. Perdó? En aquest sentit vull dir que Montesquieu va escriure que hi havia tres problemes: el legislatiu, l'executiu i el judicial. Per la tecnologia, l'aparició de l'impremta, l'aparició del diari escrit, l'aparició de la ràdio, l'aparició de la televisió, l'aparició d'internet, ha donat lloc a que hagi crescut un altre poder que el definirem com el quart. I aquest poder, per ser en si un poder, és fàcilment o manipulable. La gent que és d'esquerres manipularà el poder, fa tendència a l'esquerra. La gent que és de dretes, doncs, manipularà el poder cap a la dreta. Però hi ha una cosa molt important, que és per on es gira. I el món gira a través dels cèntims. I realment els cèntims fa que aquest poder se prostitueixi des del punt de vista polític, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista polític. I després volia fer un altre petit incís, i això cal fer una cosa. Heu parlat d'internet, llibertat d'internet, no existeix. La CIA, als Estats Units, controla perfectament internet. És més, la guerra del futur és una guerra informàtica. I això va. Això té molta raó a l'internet, vostè, i la Generalitat no controla. Perdona, heu parlat dels polítics, correcte? Hi ha dos poders més... Vol prendre paraula? Sí. Sí? És que abans hi ha una... Sí, ara li passo. Molt bé. Ha marxat, no? El senyor Tessà? Doncs ara sí. Molt bé, bé. Hem parlat dels polítics i portem tot el rato parlant dels polítics, de la influència dels polítics, que els paguem nosaltres. Paguem nosaltres. Polítics van repartits, eh? No, si només hem parlat de polítics, només som polítics. Ja m'entenem. Bien. Però no hem parlat de dos poders, que és, que sí que hem dit que l'econòmic, però del empresari, de l'empresariat. No l'oblidem. No oblidem l'empresariat. Un.
i no oblidant l'Església, que ningú n'ha parlat. Jo com no sé què no m'agrada. No, no t'agrada. A tu no t'agrada, d'acord, però a l'Església... Més aviat els he fet la vella impossible. Molt bé, bé. O sigui, en tots aquests escàndols que tots sabem que hi ha hagut i s'ha tapat tot, l'últim, per exemple, el tema de l'IVA. Se n'ha parlat més de l'IVA, que l'Església té que pagar IVA. Per què no paga IVA l'Església? Per mi del senyor alcalde de Tarragona. Ah, el senyor alcalde li va preguntar, va. És que és més... Preguntar-li vosaltres, això ho faria més. És que nosaltres preguntem. Jo crec que sí que parlava de l'empresa privada, eh? Quina quin mitjà surt? Jo per almenys he parlat de l'empresa privada. He dit que ara hi havia la gran oportunitat que els mitjans de comunicació es professionalitzessin i deixessin d'escombrar cap un cantó cap un altre, perquè ja no dependran tant de les arques municipals. I crec que el missatge és clar. Jo, tema de la IVA de l'Església, tot això. Home, jo crec que a Dios lo que es de Dios, no? I no l'IVA... No, l'IVA crec que és una cosa... M'agrada el tema, no? L'IVA és un tema que ha de solucionar i l'ha posat. Si no s'ha parlat més d'això, jo crec que ha anat sortint als mitjans de l'IVA i està sortint a tot arreu les trampes, les pujades de la llum, del gas, del carburant. Ja no és notícia, però ja està sempre pujant, doncs ja no gaire no. I per dir-te, el que passa alguna cosa que tingui un impacte i que algú pugi, com ell diu això, doncs, o mira, una altra vegada m'has dit el mismo. Penso jo, eh? No sé vosaltres com a periodistes si la notícia de l'IVA és una cosa que vengui o no vengui. Els periodistes hem passat 3 anys o 4 parlant de la crisi i dels efectes de la crisi i continuarem fent-ho perquè s'ha de fer, evidentment, però és... Però és que... Hem de buscar temes nous, perquè... Què més hem de fer? És que a poc era les vaques joves, no? Mira, el dia 25 de novembre hi haurà les eleccions... No oblido, no oblido... Perdona, no oblido el tema de... Per el que estem aquí, eh? És la independència dels mitjans. Quina independència? És això, eh? No me'n vaig d'això. La independència és... Jo informo, me deixen informar, jo soc un professional, puc parlar en la raó i escric. I escric en qualsevol altre mitjà i és cert. Perquè jo soc un professional i jo soc el que escriu i puc escriure a qualsevol mitjà. Que ja vol dir. Hi ha dos tipus. Hi ha el periodista que és freelance que... Sí, i el, que és, entre comillas, el més independent que podria també ser. També diferenciar molt el no, però no, simplement se li carrega la notícia, se li compra, es publica i ja, ja està. Jo crec, i li dic sincerament, i li faré una comparació molt tonta de la independència, li parlaré d'una perfumeria. Si jo monto una perfumeria amb els meus diners, posaré, canxaré el... I si monto una perfumeria que el 30, 40, 60% dels diners que hi tinc dintre em venen de molts colors, em diran, escolti, Chanel sí, però 10 només, eh? Però d'aquest Chanel me'n posa 20. Està clar. Després en el tema de la informació hem de saber que... Sí o no? Sí, a mi a més... Que és el que deia aquest senyor... Depèn de les, dels diners, això. No hi ha una altra història. Sí. Diferencia molt el que és opinió, que normalment en els mitjans ha de venir clarament marcat. Opinió, que són les tertúlies aquestes que escoltem a la ràdio, que són les columnes d'opinió on algú lliurement pot explicar el que pensa sobre qualsevol tema, però això és opinió, això no vol dir que sigui veritat ni mentida, és opinió, ja, la gent ja sap el que és opinió, i això ha d'estar molt marcat en la informació que un agafa. Després t'agradarà o no, evidentment si agafes la raó, la majoria d'articles d'opinió seran en un sentit, i si agafes la Vanguardia, doncs seran en un altre sentit. I si agafes el diari Tarragona, un altre. I si escoltes el Tarragona Opina, serà bueno. Si tens el Tarragona Opina... Si t'has de despertar-te en 5 minuts, poses un dial. I si no, ja. Poses un altre. Però això és opinió. Hi ha un altre... És així. Va, sí, és el que diu el de l'Iber Terraó. A veure, jo, més o menys sabeu de quin peu calço. I escric en 6 diaris. I escric en 6 diaris. I molts amb ideologies bastant diferenciades. Vull dir, això depèn moltes vegades del que vols escriure i a quin públic t'adreces. Això és important, sense prostituir-te. Hi havia el senyor Flores que volia fer una... Gràcies. Escuchaba la setmana passada a Rosa María Calaf que decía, dirigiéndose a la ciudadanía, que para informarse bien pues hay que... demanda un tiempo, demanda un esfuerzo, ¿no?, en informarse bien. Y lo tuyo, Ricardo, lo habías preveído de que no salíamos, no íbamos a salir muy claros hoy aquí, y yo lo que dicen los compañeros de
están en la mesa, lo veo muy difuso todo, ¿no? Entre políticos, los culpables de la situación de del periodismo, los políticos, los empresarios, etcétera, etcétera, ¿no? Finalmente, quiero correr esto a la mesa. Ayer en Sevilla, el colectivo de periodistas hubo una marcha, una manifestación contra los despidos, contra los seres que hay actualmente en diversos medios de comunicación. Y yo digo, ¿a qué nos estamos enfrentando? ¿Contra quién tenemos que reclamar por esos despidos, por esos seres? Quería correr esta inquietud a la mesa. Difícil. Los culpables serán los dueños, los propietarios, los dueños de los medios de comunicación. También, yo creo que también es importante un otro tema. El concepte de com anem a treballar. Hi ha gent que va a treballar i va a treballar, hi ha gent que va a passejar, hi ha gent que porta les orelles de passejar i no les d'escolta. Tot això ja entraríem ara, que si vol l'altre dia el senyor Txec que faci un debat, perquè també hem de pensar que tal com està avui en dia el món, els que som treballadors, és a dir, tots, hem de canviar el concepte de quina manera anem a treballar. Els mitjans de comunicació, això que abans teníem, un redactor, un fotògraf, un editor, un no sé què, ja s'ha acabat, escolti. Avui en dia... Per això et dic que en aquest moment el que vostè està plantejant de què pot fer la societat per... Ja li dic ara, molt complicat. Complicat perquè la gent que queda als mitjans de comunicació, jo personalment a la televisió, tots ho sabeu, fa 5 mesos em van despedir a tot el personal, intentem tornar a engegar, si podem tornar a tenir gent treballant i serà molt difícil, però els que hem quedat, que sóc jo com a persona autònoma i un altre treballador, doncs, escolti, si em permet l'expressió, l'única cosa que em queda és que m'enganxin un plomero i mentre es camini tregui la pols. Què vol dir això? Vol dir que els que vinguin a treballar ja no serà un càmera que es dedicarà només a anar amb la càmera, no? Haurà de ser redactor, càmera, atendre la visita, fer el cafè, i serà així. Hem de canviar el concepte de treball. I aquest és el meu problema que hi ha en aquest moment. Carles, què entra? Jo, com a sindicat, estic rotament, però totalment en contra, perquè això serà... Però és així, aquesta és la meva... Tenim dues... Hem d'anar obviant perquè hi ha gent que té directes dintre de pocs minuts. No, molt ràpid. És que, tal com s'estava parlant del col·lectiu de periodistes, sembla com si sigués una gent que està allí i heu preguntat, algú de vosaltres a la taula ha preguntat, quants periodistes devem ser a Espanya, no? Efectivament, poden ser 200.000, aquests 200.000 cada dia s'han d'aixecar a treballar per guanyar un sol a final de mes. Llavors, dir-los que siguin independents i que si no els agrada que fotin el camp, és molt complicat. M'heu reafirmat amb el tema de la manifestació d'ahir de Sevilla. Llavors, clar, fins que no arribes amb uns primers espases, que llavors sí que poden marcar la seva llei, perquè no sé si sabeu que hi ha diaris que els anunciants són atacats per aquest mateix diari que estan aquí a Catalunya, i aquestes empreses continuen durant per si cas, però els estan atacant, perquè circula per tot Espanya. Aquests productes d'aquella empresa que està pagant aquell diari. Clar, tot això és un col·lectiu que, salvo que siguis un primer espasa, com pot ser el Pedro o aquest del Mundo o pot ser un altre, tots els altres són currantes i demanar-los que agafin i diguin no, escolti, que jo no estic d'acord amb vostè. Això no ho pots fer. Sí que pots fer, però... No, que no. Ho pots fer, Ricard, quan no tens moltes obligacions. Quan tu al dematí dius, bueno, si aquest senyor avui em despedeix, m'estic a la mà per aniré a fer... Jo acabo, no. És que, a més, jo ho he vist en un altre tipus d'empresa. Mentre, si tu ets un independent, si vols fer d'allò, mentre vas creixent, has d'estar callat fins que arribes a dalt. Llavors sí, llavors destapen. Però mentrestant has d'anar tragant, i si tens sort, arriba a dalt, llavors ja veus alguns diaris o alguns mitjans que sí que ja tenen una sèrie de grup que són independents, que diuen el que volen, però mentrestant no, perquè és un col·lectiu massa gran. No hem d'oblidar que els mitjans i els periodistes no són una espècie a part. O sigui, és una empresa més. I el que comentava de les grans espases, casos recents com Terribas
o bases, o sigui, no és exacte, o bases no és gratuït que estigui als Estats Units, eh? El van convidar que marxés. I fa dos anys, quan, o tres o quatre, ara me'n recordo ara, quan va entrar Convergència, que veu dues cares que tenen uns que no veiem en pifos, han marxat, i diràs, sí. És així, funciona d'aquesta manera, ens agrada o no. I jo entenc molt bé que el periodista que ha fet aquesta carrera amb vocació, que se l'estima, l'endemà s'ha d'aixecar, escolti, al final també s'ha de pagar una hipoteca, un cotxe, té dos fills, han d'anar al col·le, la roba, ara han de pagar l'IVA, ara, escolti, arriba un puc que dius, escolta, ni vocació ni res, ni ètica ni estètica, he de menjar i he de viure. I ja està, he acabat sent mercenaris, pots li gustar el que vulgui. I ja està d'aquesta no, manera. No, que comença l'última vegada. Sí, l'última paraula. Sí. Probablement les tasques 2.0, internet, han fet més prescindible el periodisme. Us volia preguntar, deixeu-me acabar, però vaja, la pregunta serà, us veieu qüestionats per les certes dels consells? És a dir, avui en dia una persona que tingui prou seguidors a Twitter pot informar més, serà allò més proper a una persona independent perquè no cobrarà per fet de fer-ho. Moltes vegades fa, pot ser que al final l'acabi fitxant i que rebi pressions. El seu objectiu és impossible, perquè tothom, des del punt de vista que agafes un marc i no agafes l'altre, ja està sent subjectiu. Aleshores, la qüestió és això, creieu que finalment serà prescindible la figura del periodista, us sentiu qüestionats, creieu que anem cap a aquesta banda? Jo ja dic, com a persona i com a president d'un sindicat, crec que el periodista serà sempre imprescindible. La funció sobretot del periodista no és només informar, és sobretot saber si és veritat allò que està dient. I per més tuits, per més amics que tingués al Facebook, tu imagina que passa un accident i vols donar aquesta notícia i contrastar-la, que és la funció del periodista. El periodista no és un opinador, no és el que faig jo, que moltes vegades estic al llit i faig opinions per enviar a les notícies TGN i a vegades em faig unes palles mentals perquè mira, estic molt content i em carrego amb aquest i amb l'altre. Això no és periodisme. El periodisme és aquell que podem contrastar informació. Informem correctament i amb veracitat. Si tu truques, hi ha un accident i truques, per exemple, als Mossos d'Esquadra i dius, no, és que sóc del Twitter, és per això el Twitter, diré, escolti, no molesti, no molesti. I el gran problema, insisteixo, és que els senyors hi acabem un altre cop a la merda dels polítics, acabem sempre en els mateixos, perquè no tenen ganes de controlar o de que nosaltres ens controlem. I com a nosaltres ja ens va bé que l'autoregulació els va perfecte. El senyor parlava de Montesquieu, deia que hi havia un, dos i tres poders. No, el quart poder ha passat a ser el primer poder. I és el poder més ambiciós. Tothom necessita un periodista a casa. Tothom necessita una amistat amb un periodista. Per què? Perquè el vol prostituir. I l'idiota és el periodista que es deixa prostituir. Per això estem com estem. Per això estem com estem. El periodisme està com està perquè ens hem deixat prostituir. Perquè hem fet coses que no era periodisme. Hem fet altres coses que no vull dir el nom ni ser. Però no era periodisme el que vam fer. Els tots són bons. No, ja està bé que senteu alguna cosa de culpa. No, no, en tota l'estona no crec que sento que sento culpa. Una cosa, no tenim molta de culpa. Perquè, no, però fins ara... Tu... No, jo ho he dit, que teníem de... No, no, jo, perdoni, jo ja he dit que teníem de culpa. Però tenim una també de molt gran, que és que ens convoquen amb notícies, que no hi ha notícia i fem notícia. I això no volem parlar. Bé, en principi, quedem aquí amb aquesta jornada. Ja veieu que nosaltres, quan ens reunim, no fem cafès perquè hi ha molt poca... Aquí, al feminisme, allò del concepte dels castells hi ha ben poc. Allò no hi ha gaire. Vull dir, unió no hi ha gaire. Llavors, l'important seria que fem... Però què dius ara? Que fem la... Sí, bueno, com jo. Llavors, seria important que, bueno, sobretot no sigueu vosaltres, que teniu el poder a la mà, rucs. Al moment de llegir, de sentir i de veure, sigueu intel·ligents. Sabeu triar, igual que heu de triar, no la independència dels mitjans, però també la independència del vostre país. Això sembla que em paguin, però no és. Després, una altra cosa és, volia... aquesta jornada no seria possible sense la Mònica Budesca, que sempre ens ajuda, és la responsable del Corte Inglés. I moltes gràcies un cop més per obrir-nos les portes de casa teva. I a vosaltres, això no seria possible sense que
estiguessin presents. Moltes gràcies i fins aviat. Accedit a la invitació del Sindicat de Periodistes de Catalunya aquí a la demarcació de Tarragona. Com sabeu, ja fa... actualment parlem, sobretot utilitzem dues paraules, la crisi i la independència. Sembla que la resta ja no utilitzem allò de retallades, tot allò sembla que és cosa del passat, encara que sentim cada dia en el present i sentirem encara més en el futur. El Sindicat de Periodistes ha decidit fer aquest debat, aquesta taula rodona, amb periodistes. No podia fer d'una altra manera, crec que ens haurem de mantenir al marge de política i de polítiques, però no podem oblidar que els mitjans de comunicació són força importants en aquest moment històric que viu Catalunya. Nosaltres creiem que cal diferenciar el tema del que és realment els mitjans de comunicació com a mitjà i els professionals. Sovint sabeu que nosaltres, els periodistes, estem acostumats a rebre, i alguns no som gens catòlics, però hòsties de tota banda. I som els responsables de tot, fins i tot d'allò que no en toquem i no en sabem, però som els responsables. Hi ha gent que no té ni idea de fer periodisme i es permet el luxe de donar-nos classes i explicar com hauria de ser una notícia. Llavors jo crec que aquesta taula rodona amb periodistes, alguns coneguts de vosaltres, és el que ens interessa en aquest moment, perquè vosaltres cada dia llegiu la premsa, mireu la televisió, sentiu la ràdio, i només cal que llegiu el diari, i no em parlo del diari de Tarragona, digui el diari, la televisió i la ràdio, i sembla que viviu en tres mons diferents. I això ens interessaria en aquest moment debatre durant aquesta hora què passa exactament amb els mitjans de comunicació i què passa amb els periodistes. Us he de dir que sovint, jo sempre dic això, i porto 16 anys fent de periodista, alguna vegada he sortit de la redacció amb el títol de la notícia fet i no sabia ni què passaria, però el titular ja estava fet. I alguna vegada jo preguntava al meu cap de redacció o al cap de tancament i si no diu això, ha de dir. Llavors crec que més, ara més que mai, els periodistes haurem de ser professionals. Aquells que comencen, aquells que hi són i aquells que estan a punt de marxar. Ja no és que es jubilin, però aquells que també el faran fora, perquè la crisi és el que deia. Hem de començar a combinar també crisi amb el tema de la independència. Llavors, avui intentarem, no pensareu que sortireu d'aquí molt més esclarits de quan heu entrat, però intentarem, farem els possibles perquè això passi. La pregunta essencial és, els mitjans de comunicació són independents? Els periodistes actuen realment com a professionals independents? I després, quina independència? Heu vist que m'he rodejat de professionals dels mitjans de comunicació, un mitjà escrit, televisió i un altre mitjà escrit. Per l'altre debat vam tenir ràdio i, bueno, i a vegades la gent no es vol implicar gaire en totes aquestes coses. I sabeu fins i tot que quan organitzem coses per a periodistes és quan fallem, és quan fiquem la pota perquè no hi ha periodistes a la sala. Llavors, continuant. Tinc el plaer de presentar-vos a l'Oliver Márquez. I començo per la dreta, perquè si espavilo ràpidament a la dreta. Començo per l'Oliver Márquez, que és, ja el coneixeu, és periodista, és el director del setmanari Notícies TGN, i és amic meu, i considero realment que és un gran professional. Continuant a la dreta, tenim el Raül Cid, és un artista. I com dic que és un artista, no vull dir que em rintintint. Ho dic que realment perquè és un artista, és músic, té una banda, l'Estrangoli Jazz Band, oi que sí, que és així? És que, i és una mena cascarrabies, perquè cada dia, sempre que ens veiem, sempre és allò que posa, no sé si es pot dir, és allò que toca allò que no sona.
Llavors, jo crec que és el moment que pugui dir el que li sembla. Si som independents o no som, què hauríem de ser segons el seu punt de vista, i així tirarem. Després, anem cap a l'esquerra, aquella esquerra que a vegades és federalista, a vegades independentista, allò que no s'entén, però la Mar Roca, que és periodista, actualment dirigeix un programa de televisió que està tenint força èxit, que es diu Tarragona Opina, el canal català, però també ha estat sotsdirectora de la ràdio de Cambrils. Llavors, ja, alguns ja la coneixeu, i ella també ens donarà el seu punt de vista sobre aquest tema. I després, un bon amic, el Jordi Sardinha, que actualment ha estat cap de redacció de Notícies de CDN, sí? Notícies Costa Daurada, i ara és cap de redacció d'un altre diari, un setmanari que és De On, que és Diario Opinió Reus, De On Reus. I bueno, ja fetes les presentacions, no m'enrotllo més, que ja veieu que això d'enrotllar més el meu, passem directament a la tertúlia. Espero que ells parlen poc, perquè m'agradaria realment que avui fos el vostre dia, el dia que vosaltres pugueu preguntar als periodistes realment què és això de la independència, que moltes vegades no hi ha ser. Passava la paraula a l'Oliver. Comença l'Oliver, i després el capital de Carràbies el deixem, anirem fent intermitent. Home, si voleu dir alguna cosa en qualsevol moment, podeu, eh? No, aquí no hi ha censura. Des d'aquí no hi ha fet el comitè, podem dir el que voleu. La pregunta és si els mitjans són independents o si han de ser independents. Perquè clar, és diferent. Jo, si a mi em preguntes directament, els mitjans són independents, jo et pregunto qui és independent. No. Els mitjans són empreses. Són empreses i per tant ja tenen, per començar, una dependència econòmica envers els seus clients, els seus anunciants, no? Igual que té, doncs, qualsevol altra empresa té un compromís i una dependència dels seus clients, no? De la gent que aporta el capital necessari. Això és una dependència que ja existeix en els mitjans. A més, hi ha una altra dependència, que és la de crear un producte mínimament atractiu perquè el lector vulgui, el telespectador el vulgui veure. Per tant, a veure, una cosa que és totalment estèril i gairebé independent, però que depèn d'una institució, és el BOE. Però el BOE qui se'l mira? Tu, si t'agafes el BOE cada dia, t'enteres de tot el que passa a Espanya, de dalt a baix. Però clar, això que és on passa, no? Tu has de donar-li, doncs, agafar aquesta informació, que t'arriba d'on sigui, donar-li un criteri periodístic i fer-lo, doncs, interessant per al lector i que la gent ho pugui entendre, també, no? El periodista ho ha de processar i la gent ho ha d'entendre, perquè si no, això no se'n passa a ningú. Per tant, també hi ha una certa dependència, una certa limitació a l'hora de seleccionar continguts que tu consideris que són interessants pel producte que està portant a l'empresa. I després hi ha una altra dependència, no? que és la que aquí podríem debatre o no, que és la dependència ideològica o la independència ideològica. Jo penso que els mitjans de comunicació tenim l'obligació d'informar i de ser plurals i de donar veu a tot el que succeeix a la societat que ens envolta, però també penso que estem obligats a prendre partit. Almenys aquest és el meu pensament. Jo no soc massa partidari d'un panorama mediàtic homogeni on tothom digui el mateix, tothom expliqui el mateix, sinó que jo crec que els mitjans i els editors i els periodistes fins i tot tenen el dret i l'obligació de ressaltar allò que ells consideren que és important. Cadascú des del seu punt de vista i reforçant, doncs, la línia editorial que pugui marcar, doncs, l'empresa pels interessos que pugui tenir, no? A partir d'aquí, clar, som independents, els mitjans som independents. Jo diria que no. El periodista és independent? Ho ha de ser. El periodista, el professional que treballa al mitjà, ho ha de ser. Perquè hi ha el criteri periodístic i hi ha el codi ontològic periodístic que s'ha de complir sempre, no pots traspassar. Si l'editora, si l'empresa en algun moment determinat vol traspassar aquesta línia i no regir-se per criteris periodístics sinó per altre tipus de criteris, doncs està... ho pot fer, perquè no hi ha cap llei que ho pugui fer. Però el que no pots obligar és el periodista a trencar aquest codi. El periodista sempre té el dret a negar-se a fer un tipus de feina si considera que està incomplint la seva missió, no? La seva missió professional, i sempre està amb el dret, doncs, de no firmar una informació o de
dir que això no es publica, evidentment, a risc de perdre una feina, però és que això passa en qualsevol activitat professional, no? Un és lliure. A nivell personal, dins d'una estructura que té unes regles, que et poden agradar o no, doncs has de jugar o no jugar. Si vas jugar, doncs les fas. Compleixes sempre, repeteixo, jo, el periodista, sempre compleix el codi deontològic, i si no, no és periodista, si no, no és un bon periodista. I el dia que intenti obligar-lo, que jo no m'he trobat mai en aquest cas, no m'he trobat mai en aquesta situació, doncs sempre estàs en el teu dret de dir, escolti senyor, doncs faci vostè si té ganes, perquè jo no ho faré, no? Llavors, bueno, jo crec que aquí, partint de la base que els mitjans són molt influents, però jo no crec que siguin tant, eh? O sigui, la gent no és tonta. La gent no és tonta i afortunadament estem en un país on la gent sap que quin diari està agafant, quin canal de televisió està mirant, quina emissora de ràdio està escoltant, si està fet a Madrid, si està fet a Barcelona, si està fet a Tarragona, si la fa aquest periodista, si la fa aquest altre. I la gent, jo crec que això és bo. Això és bo, que hi hagi pluralitat, que uns diguin unes coses, uns sobre un mateix fet, que uns altres ho expliquin des d'un altre punt de vista, perquè realment tot això configura la realitat del que hi ha. Uns amb els seus arguments, els altres amb uns altres arguments, i tu doncs tens la possibilitat com a ciutadà d'escoltar tots aquests arguments, valorar-los, processar-los, i després tu no deixes de ser tu, per molt que un mitjà et digui que votis a un o votis a l'altre, o que compris un producte o un altre, perquè això ho fa tothom. Jo intento influir el meu fill, jo faig a casa meva, jo faig amb tota la bona voluntat del món, però el meu fill serà el meu fill, eh? Jo és una feina que intento fer cada dia. Els mitjans doncs, tenen una missió, que la intenten fer de la millor manera possible. Si parlem de dependència, doncs, suposo que tothom pensa a nivell institucional, doncs els mitjans estan massa vinculats a institucions, a formacions polítiques o a ideologies polítiques, doncs segurament sí, però potser també és que és inevitable, no? És inevitable en el sentit que la configuració d'un arc parlamentari o d'una política realment és una traspolació de vots. Aquests vots són persones que tenen una ideologia que és a la que s'adreça moltes vegades el mitjà que està seguint aquesta ideologia concreta, no? Jo t'asseguro que si a Catalunya no hi hagués ningú que no volgués la independència, segurament cap mitjà parlaria de la independència, perquè és que no se'n miraria ningú, no? Hi ha un públic, t'agradarà o no, serà més gran o més petit, però si hi ha algun mitjà que aposta obertament ara, per posar l'exemple, per la independència de Catalunya, per la sobirania de Catalunya, és perquè hi ha un públic darrere que el consumeix i hi ha uns anunciants que consideren que aquest producte doncs va i paguen aquest mitjà perquè es faci, no? I això és així, igual que pot haver-hi uns altres que pensi tot el contrari, doncs també té el seu públic, no? I si parlem de resta espanyols també, no? Doncs jo crec que està molt bé que hi hagi la Razón, que hi hagi l'ABC, que hi hagi la Vanguardia, que hi hagi l'Ara, que hi hagi tots els mitjans amb punts de vista diferents i la gent saber tenir molt clar doncs que els mitjans cadascú té una funció, té una missió i té uns interessos concrets i aplicar-lo i decidir lliurement que és del que es tracta sempre, no? Anem a l'altre extrem. Al seu esquerre. Bueno, jo estic a la dreta de casualitat, eh? Sí. Tot aleatori. Hem tocat. Bueno, a mi quan, al llarg de la meva carrera professional, no em porto tants com el Ricard, uns quants menys, però sempre que em diuen, escolta, al mitjà on treballes, ara per exemple treballo en un mitjà gratuït, que és el Deo Reus, de Reus lògicament, i em pregunten, darrere un independent, qui hi ha darrere? No? Sempre la pregunta aquesta del milió, no? Sempre quan em pregunten això, em ve al cap, faig com un salt en el temps, i me'n recordo el primer dia de facultat a la Universitat Autònoma de Barcelona amb el gran i malauradament desaparegut Daniel Jones, que era professor de teoria de la comunicació i història dels mitjans, que ens va dir amb el seu particular accent argentí: este, viste, niño, si creéis que existe la objetividad y la independencia, ya podéis iros por donde habéis venido. Llavors, aquesta frase em va quedar i al llarg de la meva carrera l'he anat arrossegant com diguéssim, com un dogma, no? Que realment la independència i l'objectivitat dels mitjans no existeix. I quan vaig passar, com dic jo, al lado oscuro, que va ser quan vaig estar uns anys a Gabinets de Premsa i Comunicació,
encara que ho vaig veure més clar, no? Realment, de tots els poders polítics i econòmics que hi ha darrere. Per sort, hi ha un petit allò, espai per l'esperança, que és el món d'internet i les xarxes socials, que això diguéssim que ha donat una mica de llum i esperança a la independència, no? Allà doncs, trobes exemples, més o menys afortunats o desafortunats, com el cas de Wikileaks, que bueno, pobre Assange, ja sabem en quina situació es troba, però en el seu moment doncs, clar, va obrir la caixa dels trons i va sortir doncs, molta informació que no volia... Ningú volia que se sabés, no? Diguéssim. Com ho diguéssim, els poders polítics i econòmics no volien que se sabés. Llavors, aquest és un exemple. Sí que hi ha certa llibertat a nivell de xarxes socials, blogs, pàgines personals, però al cap i a la fi, quan es toca massa allò, o sigui que massa el dit a la llaga, al final acaba patant. O sigui que realment ni a internet hi ha aquesta suposada llibertat, no? Llavors, a nivell del ciutadà, lògicament, el ciutadà es troba que ja no sap on tirar, ja no sap a qui creure's, qui té la veritat. Al final, un mateix ha de ser el que descobreixi la veritat, no? Una mica contrastar les informacions, ser molt crític, o sigui, tu pots ser doncs, pro-vanguardia o pro-ara o pro-periòdico o pro-razón, però si realment tu vols tenir una visió crítica i ser conseqüent amb el que opines i amb el que dius, perquè clar, la gent s'omple de boca d'opinions i molts cops no saben ben bé el que diuen o el que s'ha de dir, no? Perquè clar, partint de la base que els mitjans estan manipulats i que tot passa per uns sedars i uns filtres, lògicament el ciutadà es troba en una situació que dius, ara ja no sé on soc, que et diuen una cosa, que et diuen una altra. Llavors aquí hi ha la visió crítica del ciutadà, no? De dir, bueno, doncs em quedo amb això realment, jo crec que és la veritat, però clar, això és molt relatiu. Per tant, com a conclusió, no em vull enrotllar més, sincerament ho he vist, ho vaig veure des del primer dia de facultat, ja m'ho van dir, va ser la bufetada que em van donar només entrar, i al sortir, no bufetades, sinó pallisses a nivell de tant d'empresa com de mitjans, que jo m'he trobat molts cops, com deia el Ricard, no, aquest titular no toca. O un cop has publicat el titular, no direm noms ni exemples. Sí, no era molt afortunat aquest titular, o perquè has posat aquest titular. Llavors, doncs, clar, veus que realment estàs condicionat i sempre tens allò, una mirada crítica sobre, ja sigui això, ja sigui polític de torn o l'anunciant de torn, i ara amb el tema de la crisi, doncs lògicament això s'ha accentuat perquè hi ha molta més pressió, els pocs anunciants que hi ha doncs collen més i diuen, bueno, molt bé, publicarem o ens anunciarem, farem una inserció publicitària, però quina és la vostra línia editorial? Quin és el vostre color polític? O de quina mà mengeu, no? Tot això ens condiciona molt i la veritat és que la feina de periodista sempre ha estat molt dura i, com jo dic, sempre ha de ser vocacional, perquè si no, malament, si no, 4 dies. Llavors, per sort, jo puc dir que soc periodista de vocació, quasi he nascut i he crescut amb això, llavors, doncs, tot i les pressions i les coaccions que he rebut i que rebré, doncs seguiré doncs, en la meva línia, dintre el que pugui, i si no, bueno, sempre ens quedarà el petit racó d'internet, no? Aquest blog personal on allà pots dir i fer el que vulguis, entre cometes. Sí, passem la paraula a la Mar Roca. Bueno, jo introduiré diferents temes, sobretot per un tema que ha dit l'Oliver i m'ha portat a recordar una mala experiència que vaig tenir, que crec que val la pena que la sapigueu, no? El Ricard us ha dit que jo vaig ser subdirectora de Ràdio Cambrils, una plaça que avui encara tindria, és un mitjà públic, i el vaig deixar precisament per una pressió política. Aquest tipus de mitjans, com són ràdios municipals i com són teles públiques i mitjans públics, tenen una forma de funcionar. La forma de funcionar és molt senzilla, l'única cosa que interessa la part política i els partits són els informatius, i nosaltres en aquest cas teníem un criteri dels informatius que era
que totes les notícies entressin al matí, a la tarda o al vespre, sortien tres vegades. Es va fer una, us ho explico molt ràpidament perquè us poseu en situació, es va fer una notícia en la qual l'equip de govern no va estar d'acord, va sortir dues vegades, l'oposició va trucar a la ràdio i va preguntar què passava amb la notícia, nosaltres, inconscients, vam dir que ens l'havien fet retirar i automàticament a partir d'aquí, si té alguna hemeroteca, ja veureu el que va passar. En aquest cas, la directora, avui molt ben col·locada i una gran periodista, se'n va poder sortir bé, però jo en aquest cas ens vaig plegar perquè em va semblar que era ja un crit al cel, una notícia simple i tonta d'un sol que s'havia fet públic, doncs que en comptes de sortir tres vegades sortiessin dos. No? Us ho dic a tall d'exemple, perquè crec que val la pena que veieu les pressions que poden tenir els periodistes o no. Llavors passa el que diu l'Oliver, una de dues, o et quedes al palco i veus passar els polítics, que és una opció, és bona, en temps de crisi és la més bona, val? O ets inconscient com jo i dius, no, senyors, aquí us quedeu. Vaig demanar una excedència i evidentment no hi he tornat mai més. Degut aquell tema, i degut altre, després vaig tirar amb altres temes de mitjans, però ja no va ser tan exagerat com la ràdio municipal, que crec que es mereix un capítol a banda, també vaig dedicar a la política. I us vull dir aquestes dues versions, perquè crec que el problema no és dels mitjans de comunicació quan a la independència, sinó que el problema el tenen els polítics. Els polítics, un cop van a una llista, sigui d'un poble de 100 habitants o sigui de president de la Generalitat de Catalunya, han d'entendre que les coses no es fan ni totes molt bé ni totes molt malament. I si entenguessin que els mitjans de comunicació l'única cosa que fem és transmetre i en algun moment opinar sobre la tasca que fan i recollir les sensacions que tenen la gent del carrer, entendrien que hi ha vegades que s'han de felicitar i vegades que se'ls ha de criticar. I aquest és el gran problema. Per mi un problema és bàsic amb els polítics, que es presenten i no saben exactament on es presenten. Si dins d'una casa amb 5 membres hi ha diferència d'opinió, hi ha crítiques amb els 5 membres de la casa, si vostè es presenta de polític per una ciutat, per un poble o per un país, ha de saber que això no ho pot manipular. I aquí ja me'n vaig a parar ara als caps de premsa. No, és que tot va lligat. Tenim per una banda professionals, per altra banda mitjans de comunicació, polítics i caps de premsa. Que aquests també haurien de saber exactament quina és la seva funció. Si realment creuen que els polítics hi ha coses que els mitjans de comunicació no poden dir per conducta, per formes, per ètica o per estètica, el que han de fer és preparar bé els seus polítics. Que aquest és un altre problema. Si aquests senyors van a un ple i s'adormen al ple, el lògic és que un periodista ho expliqui. Us poso un exemple inútil, val? Però perquè ho entengueu. Perquè si aquest regidor que té una dedicació de 4 hores a la setmana i un ple al mes té la desfatxatès d'anar a un ple i dormir-se, doncs és una cosa que s'ha d'explicar perquè la gent del poble sàpiga que tenim un regidor que l'hora que ha de fer, com a mínim, una mica el paper que ha de fer, s'està dormint. Això ho veiem al Parlament, ho veiem al Congrés, ho veiem aquí, ho veiem allà. Bé, una mica el que us volia dir és que per mi el problema el tenen els polítics, no els mitjans de comunicació. En quant a la pregunta de si tenim independència o no, jo crec que els mitjans privats tenen molta més independència que els mitjans públics, que estan bastant lligat de cap i peus a l'hora de poder fer diferents peces. Jo no sé si estaran d'acord els meus companys o no, però jo que he treballat a l'empresa pública i que he treballat a l'empresa privada, sens dubte em quedo amb l'empresa privada. Això no vol dir que en algun moment donat ens trobem en pressions, és evident, però aquí ja depèn una miqueta de la valentia de cada persona. Jo el que m'agradaria és que algun polític entengués aquesta qüestió, que el problema ho tenen ells, no nosaltres. Que si es fa política aquest senyor, hi haurà una ciutadania de 150, 60 milions de persones que el criticaran. I que els mitjans de comunicació és transmetre el que aquests senyors fan. Res més. És aquí el problema. No hi ha cap altre. Perquè quan fan una peça i és positiva, tampoc truquen aquests senyors a dir senyor Checa que bé ho ha fet, senyor Sardinya que bé ho ha fet. No, només truquen quan fas malament. Llavors, doncs, jo penso que avui per avui els periodistes hem de tenir l'esquena a l'ample. I més així. Sí, no. Molt bé. Jo m'he equivocat, heu vist que la cascarrabia està aquí. Llavors, amb el Raúl Cid. Però si m'he ficat amb els teus amics. Bona tarda. Bueno, jo de cascarrabia no ho era fins que no vaig conèixer amb ell, jo era una persona tranquil·la i no el coneixem en veritat, que és un que jo vull, però vulguis que no també t'impregna del seu tarannà. Doncs bé, jo estic aquí una mica com a ciutadà, com més de vostès. Realment, clar, diu independència, aquí independència, periodista, no periodista, aquí ningú ha acceptat la meva culpa, o sigui, la culpa és del polític, o és del mitjà que treballo, o és, jo no he vist cap d'ells que digui, ostres, potser som nosaltres que ens hauríem de plantar
quan no podem comportar-nos o no podem escriure el que volem escriure, perquè clar, un cedeix, cedeix un altre. No, és que si no ho faig jo, li donaran fent a l'altre. Home, jo crec que sí, el conjunt de periodistes tinguéssiu unes normes, suposo que teniu una ètica, que ha de funcionar, quan aproveu exàmens, tot això deu estar aquí. No? Sí, sí, sí. Digues-hi. No, no. Clar, jo penso que ara hem de treballar, o treballes per un mitjà que és afí a tu, o si no tens l'has de perdre, i has d'anar sempre a contracorrent. Aleshores, clar, dèieu que si tu compres la Razón, ja saps el que vas. Si compres la Vanguardia, saps el que vas, però no pots que tinguin la bandereta del partit de dalt. I si pues, ja no cal m'enganyant de que són plurals, no sóc jo. Sí, plurals, sí. Sí, sí, millor. Vinga, vinga. No ho havies anat una mica. No, però m'ho has explicat abans de començar. I clar, és com els mitjans públics, si els periodistes, els mitjans públics, quan hi treballen, segons qui governa, d'opinar d'una forma o d'una altra, potser podríeu presentar una proposició de llei perquè fos independent el que és el mitjà públic respecte als polítics que governen. Clar, tu comentaves, Marlo, del cap de premsa. El cap de premsa molts cops és un periodista també, no? O no té res a veure? És un periodista. És un periodista. Com va ser un periodista? El qual ha firmat o té uns papers o un codi a l'hora de funcionar, dic jo, no ho sé. Però no t'equivoques, és un càrrec de confiança quan està de cap de premsa. De confiança de qui? De l'alcalde, del regidor de torn. I llavors parlava del polític que no pas el que ell... Clar, és que al final, si sempre és el mateix, de qui mana, qui em paga, si no em paga, si perdo la feina i tal, doncs potser no tens periodista, s'ha de ser una altra cosa. No? Clar, tu realment estudies per poder opinar, tenir una informació, i arriba el punt que hi ha un polític que no t'ho deixes fer, hi ha un cap de premsa, hi ha qui sigui, doncs potser, no sé, fes xurros o una altra cosa que no impliqui. Clar, és que si no al final estem allà informant-nos, i bueno, dius, la gent no és tonta, depèn, quan imatges una notícia moltes vegades, la gent se l'acaba creient, per molt que sigui veritat o no. I tenir temps per anar contrastant informació amb tots els inputs que rebem al cap del dia, doncs jo crec que hi hauria d'algú que s'encarregués de verificar si allò que ens diuen és veritat o no. Ja sigui un periodista, sigui un consell regulador, sigui el del CAC, o sigui que sigui. Però que diguin mentides com estan dient. Sobre. Home, tu fiques intereconomia, per exemple. No, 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 objectivament, eh? No. D'algun altre, segur que algú diu que això és veritat, però potser que fa papers i contrastava. Fa, ja fan, bueno, però hi ha persones que potser no contrasten. És que jo crec que aquí s'està confonant dos conceptes. El periodista està obligat a dir sempre la veritat segons les fonts a les que accedeix. La veritat aquesta és la que t'arriba. La veritat no la sap ningú. Verificar que sigui veritat. Verificar que siguin correctes i dir que sempre que no sigui una font reservada, qui les ha comunicat. I contrastar-les, si procedeix a un tercer. I això el periodista l'ha de fer sempre, treballa a la Razón, al periódico, a Intereconomia. ¿Vale? Els que surten a Intereconomia i a Rajà, o els que surten a altres coses, no són ni periodistes ni són res, són gent que estan allà, que intenten ser líders d'opinió i ja està, però tu has de saber què estàs mirant. Jo no puc dir, Intereconomia és una empresa, no pot posar-se, ja ho fa, ja, aquest sí que posa la bandera allà de tot i tal, bueno, ja està, no ho miris, no ho miris. O no miris determinat si ets d'un altre pensament, no el miris. Perquè això que deia, no sé qui, tu parlaves d'internet. Internet és molt perillós, perquè a internet qualsevol pot dir el que vulgui i no passa res. I tu faràs cas de tot el que veus a internet. Jo faré cas del que tu opinis, sense conèixer-te de res. Jo no sé quina formació tu vas dir, és que no ho sé. Jo faré cas, com llegiré, si em fa gràcia el que tu escrius i si és atractiu. O miraré el teu, miraré el de l'altre que també em faci gràcia, o miraré un altre per escandalitzar-me per les borrades que diu. Però aquesta gent no tenen necessàriament per què ser periodistes. Però un professional del periodisme que està exercint de periodista en una empresa, sigui del tipus que sigui, té l'obligació que he dit abans de publicar informació contrastada, amb fonts contrastades, contrastar-les amb un tercer i tal. Després, evidentment, la línia editorial de l'empresa, sigui pública o privada, és una altra història. Et deixarà publicar-la o no, et deixarà publicar-la i tu t'enfadaràs o t'enfadaràs, deixaràs l'empresa o tragaràs i faràs el que et digui. Però això és una decisió personal, dic aquí el que no. Jo he tingut pressions i he fet el que m'ha sortit d'aquí baix. I no m'ha passat res. La mà ho ha fet, t'ha passat alguna cosa. Tu has continuat treballant, t'has perdut la feina. No, però no és el cas habitual, Oliver. Hi ha de tot. Hi ha periodistes que tenen més força que un altre moment determinat moment, i llavors són els periodistes els que pressionen els altres, que també passa això, o no hi ha periodistes que pressionen a determinats polítics en determinats moments, que te voy a sacar esto, si no, o no passa això. Sí senyor, tota la roda del món. Bueno, també ho hem de dir tot. Per tant, tota la roda del món. És condició humana, això ho hem de saber, això és condició humana.
I els que han de ser intel·ligents són els que consumeixen. Tu no pots exigir a... no sé quants periodistes hi ha a Espanya, no sé, massa segurament, no? Que tots diguin la veritat, perquè és impossible. 100.000, amb la... entens? O sigui, ja, la veritat, ja, la veritat va cadascuna amb la interpretació que tu fas de les coses. I jo et puc donar dades contrastades, fiables, estretes d'organismes oficials en què Catalunya l'endemà de ser independent estaria més bé, i et puc donar dades tretes també d'organismes oficials per persones superexpertes que diuen tot el contrari. I tant és veritat una com és l'altra. És així, és així. Perquè la veritat, per aquests temes no la sap ningú. L'altra cosa és que diguem, escolta, no, és que aquest tio s'adorm al ple. Vale? Era un exemple tonto, eh? Uau, però passa. Per donar l'exemple. O aquest tio ha robat. O aquest tio ha fet no sé què. I tu tens aquesta informació, la contrastes, la deixo, i no te la deixen publicar, doncs llavors tu has de prendre la decisió. Que una ràdio municipal, una tele municipal, com la de Telecam, es diu el que no és? La Telecam, agafa un regidor dormint. Però és que una ràdio municipal no té aquesta funció. Aquella cinta del ple o es perd o... Però aquesta, la ràdio municipal, és que a veure, una ràdio municipal no té aquesta funció, té una altra funció. I no hem de confondre els termes. Perdona? I no té la funció d'anar explicant unes cagades que... No, té aquesta funció, això té un mitjà privat. No, però això, eh? Perquè si no, els mitjans... Perdona un moment, l'última cosa que he dit. Abans has dit que tu vas treballar en una ràdio municipal, sí, i que els polítics només li donaven importància als informatius. Sí, senyor. Vale, correcte. Això demostra, doncs és una prova eficient, que per què van tan malament totes les ràdios municipals, perquè són totes una cagada, perquè estan dirigides políticament i no periodísticament. Estic d'acord. Està, perquè la ràdio el que ha de fer és intentar fer un producte atractiu perquè la gent se'l miri. I afortunadament els informatius tenen una importància relativa, relativa, i més en àmbit local, perquè passen quatre cosetes, t'expliquen i ja està, eh? I el que s'hauria de fer els esforços en fer coses interessants per la gent. Per la gent, perquè tinguessin una comercialització possible, que la ràdio guanyés diners, que els periodistes poguessin treballar i els polítics quedessin on han d'estar, que és el gestionar l'Ajuntament de Torre. Un petit incís, parlàvem de la ràdio en aquest cas, perquè jo parlava de la ràdio, però aquesta tele costa cada any al ciutadà 600.000 euros. Estem parlant d'una població... Sí, però perdona, Marc. No parlem de televisió. La gent que volia donar, perquè clar, si t'agafes amb el dormir, anem malament. T'he dit el dormir per dir alguna cosa. El que et volia expressar és que quan els polítics, per una notícia, no es diuen les coses com ells creuen que s'haurien de dir, quan se senten criticats i ofesos, és quan entren en acció amb aquestes emissores. No que si el senyor està dormint o està pintant la paret a casa seva, perquè evidentment això no importa dir. Molt bé. Sí. I volia introduir un altre tema. Però si no... Censura el ciutadà. Ja hauria d'estar acostumats. Crec que s'haurien d'introduir dues coses. Es parla tant, no sé si vosaltres segurament és un element nou, que és l'article 52 de l'Estatut de Catalunya. Algú sap de què va? Doncs molt pocs. Llavors aquest estatut, el que diu, i està bé que ho sàpiga, diu que Catalunya té dret, o sigui, pot regular el funcionament dels mitjans de comunicació. Per què no es fa? Jo us explico molt resumidament. Nosaltres, el Sindicat de Periodistes, amb altres representants d'altres estaments periodístics, vam anar a Madrid, us en recordeu de la senyora Maria Teresa Fernández de la Vega? Sí? Encara és viva. Era només per dir que aquesta senyora es va reunir amb nosaltres, i la idea era regular el periodisme a Espanya. Ja sabeu que aquí tothom pot ser periodista. Sí, fins i tot el fontaner pot ser periodista, o la senyora Maria Teresa, que treballa a la porteria de l'edifici de l'esquina. Llavors és important que es tingui això en compte. Bé, moltes vegades no deixeu que es vengui la imatge del periodisme ciutadà, que això és una falsedat. El periodisme és periodisme, aquí i a la Xina. I a la Xina pitjor que aquí, però periodisme és periodista, i el periodista és periodista, ni ciutadà, ni domèstic, ni res, és periodista. Llavors, aquí cal tenir en compte qui és realment els que quan agafen periodistes, què pretén d'aquest periodista? Com s'agafen els periodistes? El triatge del periodista. Es busca periodistes independents? Sí.
si m'ho preguntes. Vale, tu ets director de mitjà. Vostè, quan agafes un periodista... Però és que independent. El periodista, si és bo, és independent. I pot treballar avui a La Razón i demà al Mundo, i demà passat a La Vanguardia. Igual que el Cristiano Ronaldo, avui pot jugar al Madrid i la setmana que ve pot jugar al Manchester City. L'única cosa que hi ha de diferència és que si és molt independent, estarà dos dies a La Razón, dos dies a La Vanguardia, i el Ronaldo i el Messi aniran fotent gols i aniran guanyant. La diferència no és aquesta. Si és molt independent i és molt bo, doncs podrà crear el seu propi blog i tindrà 3 milions de lectors diaris. Això és així. O sigui, el periodista jo no crec que es fitxi. Tu no contractes un periodista per si és independent o no. Tu no li preguntes a un periodista quina ideologia té. És que és el seu problema, no? El que ell faci... Que informi del que... Informi, doncs, l'experiència que té, perquè ha treballat... Jo, per exemple, intento que escrigui bé en català, perquè el meu mitjà és en català, no? I doncs a veure quina experiència té, doncs que conegui el món local, si pot ser que conegui el món comarcal, com funciona, els municipis, una mica de cultura general, perquè hi ha periodistes que malauradament no la tenim, ja està, però el periodista en si és... No sé, potser als mitjans municipals sí que s'agafa la gent pel dret que tenen. Escolta, jo he parlat del mitjà municipal perquè et tenies tots que es referència. Donem la veu al poble una vegada. Una vegada més. No, el que volia comentar és que em fa molta gràcia el fet que els periodistes, tal com pinteu, sembla que quan sortiu d'estudiar hagueu de mirar el mitjà que sigui més afil que penseu. No, on hi ha feina. Ja, però on hi ha feina no se la coincideix. No, però si coincideix millor, estaràs més tranquil. O sigui, ell fa una feina, el Jordi, per exemple, i porta un article i li fan canviar perquè aquella persona no considera que és correcte el que tu has escrit. No? Com te senten això com a periodista? Com ho assimiles? Com una patada. Quina teràpia has de fer? Saps que el professor. Clar, sí. Aleshores, mai podràs fluir lliurement. O sigui, si m'estaràs condicionat, aleshores t'has de fer crear el teu diari, perquè llavors sí que serà, no serà independent, serà depenent del que tu pensis. Una altra cosa, el que dèiem abans de qui governava, segons quins partits estiguin o no, si deien bé o no qui governa, no surten els mitjans. Per molt que tinguin representació, que estiguin pel carrer, o no els hi dediquen minuts, o els hi dediquen poc temps, però sempre és el qui governa. Jo no entenc. Passant els anys que fa això, igual que tu vas dir el de Madrid, per què no s'ha fet aquí a Catalunya, un conflicte regulador entre vosaltres? Per què no us heu ficat d'acord per intentar solucionar aquest tema? Perquè és un pastís massa dolós. Massa dolós per aquí? Els polítics. Bueno, però vosaltres sou qui donar la informació, podríeu estar més units i anar tots a una. I aleshores, si un, aquella feina... Els artistes esteu tots a una, segons més. Home, som els primers que estem a una. Ah, sí? Perquè com que no som gens agocents... La primera mentida del grup. Que podem fer coses, clar. Bé, continua. No, però és veritat, o sigui, us caixeu que no hi ha suport. Tampoc no feu res per pal·liar-ho. O almenys no ho sembla de cara enfora. Per què no fots? Cada casa és una república independent. No és la Txeca, però quasi. Però és així. És clar, cadascú té els seus problemes. Sí, però això ha fet de venir a caixar-vos, és com si no tingués pena que fora per vosaltres. Jo no soc periodista de titulació o de carrera o el que tu vulguis. Cosa que sempre dic perquè m'agrada dir-ho, perquè on que hi ha gent que es va poder donar molta importància no n'hi dono cap. Jo porto 24 anys a la professió. I és cert, com l'Oliver ha dit, i amb l'Oliver a més m'he vingut de director i sap que soc una mica... he pogut tenir aquesta opció d'escollir, però jo comprenc i entenc que hi ha molta gent que té molts problemes a casa, que els sous a més que estan rebent no són els sous que haurien de rebre, i que arriba un punt que quan veus el mercat, doncs potser caus una mica amb l'obriment, que dius, bueno, ja escriu al blog un article, ja te treus allò per una altra banda. Jo en el fons ho entenc també, aquesta part, perquè això avui no és com fa 4 anys, que un noi plegava del diari de Tarragona i l'endemà al dematí el TGN i el trucava, o no, és que avui plegues, l'empresa fa xampany i passes perquè té un treballador menys, els que queden han de treballar 6 vegades més, o 8 o 10, i aquell senyor que és periodista, que està 5 anys estudiant, que és un gran professional, i que a més és lliure d'opinió, està al carrer. O sigui, que l'ètica depèn dels diners al final. Alguna cosa, sí. Jo, el que m'estàs posant, jo, m'estàs posant a maldar. A veure, hi ha una pregunta que te la faré. Tu com has estat política i periodista? Sí. A l'oposició? Sí. Tu si fossis, no has tingut mai ganes de manipular un periodista? Mai a la vida. Mentre has estat a l'oposició? Mai a la vida. Explica'ns això. Mai a la vida. No, tu pots creure. Mai a la vida. És més,
Això és molt divertit, eh? No crec que trobeu ningú a tot Espanya, Catalunya i el món. Amb 4 anys a l'oposició... Però això t'hem convidat. 4 anys a l'oposició, mai a la vida ens van venir a preguntar qui no era. O sigui, jo com a regidor de l'oposició i com a cap del meu grup, mai a la vida em van venir a fer un tall de veu. Ni mai a la vida em van convidar a la ràdio ni a la tele. És que no calles. Venien quan els convocaven per obligació. Per arribar a la nota de premsa, per la plataforma... I llavors venien. Que clar, del que dèiem ells interpretaven, ja ho entenc, interpretaven de la seva manera o hi havia algú que feien els fets. Però jo personalment mai. I cap periodista t'ho podrà dir això. Escolta, noi, t'acabo de dir que el problema el tenen els polítics, que han d'entendre que quan se presenten de regidors han de tenir clar que els han de criticar i que els han de felicitar, que els hem de dir que macos que sou i que... Però perdona, perdona, mentre els polítics no fan res, periodistes què fan? Esperar que ho facin els polítics? No, escolta'm una cosa. Jo crec que això comença també des de baix, sí, i si no, què faràs l'altre? La culpa d'altres qui vol fer? I el periodista què farà? Tots tenim culpa, però escolta'm una cosa. Tu de què treballes? D'artista a artista? Bueno, si tu et demà al davantit d'una obra de teatre i et diu, no, aquesta obra de teatre tu ho fes de la teva manera, i aquest personatge te'l fas de la teva manera. I el primer dia et crida la direcció i diu, molt bé, però en comptes de fer aquest gest, fes d'un altre. I tu allò ho arregles. I al cap d'una setmana diuen, continues treballant molt bé, però ara en comptes d'un pas endavant me'n fas dos al darrere. Quan has acabat d'ensenyar l'obra, estàs fent un paper que no era el principal. Doncs potser és d'aquesta teva obra i anar a un altre. Això transporta-ho als periodistes que no poden ser lliures. Jo si no vull anar a un lloc a tocar no hi vaig. I si no vull tocar segons fer, no ho torno. Clar, però aquesta condició a vegades la vida no et permet fer-ho. Jo no, és una cosa que decideixes tu. Però hi ha gent que no. Jo vaig decidir que sí. I aquí estic. Doncs m'agradaria molt. No estic diferent. Però els periodistes poden fer el mateix. Potser sortiré a Globo. I per la part dels darrere... Quan no parlem de Globos, perquè últimament... No, però hi va molt bé. Molt bé. Hi ha una paraula allà, al fons, si és tan amable. Si vol dir el seu nom, no es sí. Només per curiositat. Me llamo Juan. Yo creo que el periodista puede ser independiente, ¿no? O sea, estoy escuchando a Ver, creo, ¿no? Oliver. Creo que puede ser independiente para dar una noticia de un hecho acaecido o cualquier otra cosa. El problema me da la impresión, cuando escuchas la radio y escuchas estas tertulias, es que aparte de la noticia, pues te dan la opinión del locutor, del periodista, quien sea. Entonces, de alguna forma, ahí es cuando ya se desvirtúa un poco y ya entra aquello de que, bueno, esta persona qué tendencia tiene o está obligado al medio al que está dando de comer, en una palabra. O sea, lo que es evidente es que pertenece a una empresa y, por supuesto, tienes que defender sus intereses, pero yo creo que si te limitas a dar una noticia o a contar un hecho limpiamente, yo creo que eso puede ser independiente, no hay que estar subyugado a una cadena o a un dueño de alguna forma. Bueno. No sé, esto es factible, no se puede hacer. O sea, yo no puedo poner la radio y que me den una noticia clara y después la opinión que la den después, pero lo que pasa es que nos contaminan, nos largan una noticia y a continuación nos meten un bombardeo de padre y señor mío, que ahí es donde realmente entra el pagador. ¿Qué opináis vosotros? No, yo estoy de acuerdo con lo que está diciendo el señor. Si usted, por ejemplo, escucha ganar una información, Cataluña Información, todos los días son noticias, pam, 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 pam. Pues informarán de todo lo que les llega a la redacción, pues según su criterio periodístico, evidentemente, y según el interés de la audiencia que tiene ese canal. Y son noticias bastante frías, pam, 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 una enumeración de cosas que pasan en el mundo, en España, en Cataluña, tal, tal, una desconexión en Tarragona. Yo nunca decidí ser jefe. Evidentment, com que decideix a casa seva, el que fa a casa seva. Ah, bueno, doncs ja està la independència. Bueno, però és que hi ha un director que és el responsable, si no li agrada o no ho fa bé, doncs quan arriba el govern el faran fora. Ja. Perquè això no podrà, que vol decidir vostè? No, però la notícia que, com acabem de dir aquí, que no interessi. Escolta, jo no ho dic. No, no funciona així. Deixem que conté el Jordi i després vostè el primer, sí. No, el que volia comentar, una mica en relació al que també he dit al principi,
que la independència 100% pura i dura no existeix. Jo per sort he hagut de, per sort o per desgràcia, hauria de dir, he hagut de tragar molt per arribar al punt on me trobo ara, em trobo en una situació, estic en un mitjà que no és 100% independent, per suposar, però que tinc llibertat a l'hora de d'escriure, i això que dèiem del titular, un projecte a tot el passau, però aquest titular que heu publicat, un cop publicat, no era l'apropiat, bueno, sota el teu criteri. I quan ens demanen, no, aquesta entrevista la voldríem veure abans de publicar-se, diem no. O sigui, la nostra política, la política al mitjà és, no es passa cap entrevista abans. O sigui, la veuràs un cop publicada, llavors podes dir el que vulguis. Llavors, a nivell d'empresa, que també he estat a nivell un cap de premsa que dèiem abans a diverses empreses, doncs l'única manera de ser independent i no tenir la voz de su amo és muntar la teva pròpia empresa. Llavors, tant o tot m'ho pot fer, jo per sort he pogut muntar la meva pròpia empresa i llavors sí que tens la independència per dir i fer el que vulguis, però si no, sempre tindràs algú a qui has donat comptes, és evident. I podràs fer el que vulguis sempre i quan vengues només 3 diaris. Clar. Al moment que em venguis 300, ja et començaran a mirar. Quan em venguis 3.000, ja et començaran a mirar més encara. I quan em venguis 30.000, ja et començaran a dir, escolta, cuidado amb el que escrius. I quan em venguis 3 milions, te diran, ei, cuidado que tenim aquí a l'exèrcit, preparat. Home, jo crec que s'ha de ser valent, també. Sí, sí. S'ha de ser valent, i independent. S'ha de ser valent. S'ha de ser valent. S'ha de ser valent i de tant en tant... Has de fer valer la força que té el mitjà. Plantar-te i per aquí no passo, si no malament, si no acabarem tots molt malament. Heu de pensar, alguns periodistes, no sé si els que estan a la taula, rebem moltes pressions durant el dia, durant la setmana, durant l'any, durant el mes. I és veritat el que diu la Mar, o tu ets valent, o millor que te'n vagis, o si no, vas a clapetades. Però si no ets valent en aquesta professió, hi ha 4 imbècils, hi ha 4 energúmens que moltes vegades estan a la política perquè són un xupa o el que sigui i han arribat a la política. I són moltes vegades en què no està gens formada, però com sabien ajonallar-se i sabien llepar bé, han arribat on han arribat. I és cert que moltes vegades, i us ho dic perquè soc periodista i m'agrada ser periodista i pateixo sent periodista, i moltes vegades he d'aguantar els 4 imbècils de torn que vosaltres ni us imagineu. A mi és molt fàcil sentir la veu del ciutadà quan diu que nosaltres no fem res. Això m'agradaria, i també hi ha molts periodistes que actualment, si parlen, van al carrer, siguin independents, siguin de solidaritat, sigui d'esquerra o sigui del senyor Mas, és igual. Aquí últimament vivim una prostitució pura, i és que no és que ens agradi ser prostitutes, ens obliguen, i ara que baixa la publicitat encara ho som més perquè sentim encara més pressió. Jo volia fer un incís d'això de la publicitat perquè... Però ja ho sé que portes tot. Sí, sí. Una curiositat, simplement, parlant de independència, i aquí hem vingut nosaltres lliurement, hem vingut, vosaltres sou que t'agrada parlar, jo també, n'hi ha algun que s'ha parlat a parlar. Fantàstic, tens la llibertat, el senyor parla en castellà tranquil·lament, i el periodista que ha de ser independent parla en castellà. I tothom ho entén, això. Com és possible, això? Això demostra falta d'independència. Jo no ho he entès, això. No ho he entès? No. Perquè el periodista que ha de ser independent parla en castellà. En tot, eh? Perquè, clar, han començat dient que el periodista li demanen si sap escriure en català, quina experiència té... Home, perquè és un mitjà en català, és un mitjà en català. Li demanen si... No li demanen la ideologia, em dic. La ideologia la canviaran de seguida, això no importa. Bé, jo dic aquí que un independent ha de fer la seva vida. Si un senyor parla en castellà i està aquí i ha entès tot el que li deien, possible que se li ha de contestar en castellà. Falta d'independència, no. Submissió. No, és educació. El senyor parla en castellà, no és mal educat, parla en català.
que ho està dient perquè... Intentem que això no sigui un catiner. Ho està dient perquè jo m'he contestat en castellà, no? És que jo soc castellano parlant, llavors... sentit més còmode parlant amb ella en castellà. Però és llibertat i respecte una mica. Però és totalment sí. Una cosa és que siguem independents, una altra cosa és que siguem radicals. Anem al fons. Aviam si me'n recordo el que volia dir. No, vosaltres, com a periodistes, ja heu explicat els problemes que us trobeu i la, bueno, tota la... Això, però és que això... I llavors jo vaig estudiar per Galvinian, vaig entrar a la Michelin i em dedicava a vendre rodes. Per què? Pues perquè em va agradar més, em van donar un cotxe, que d'altra manera no me'l tenia que pagar jo. O sigui que a tot arreu hi ha un problema. I el periodista, com hi ha arquitectes, hi ha enginyers, es tenen que dedicar a una altra cosa. Llavors, el que un té que ser és bona persona, honrat i d'allò, i treballador. I si no treballes d'una cosa, treballes d'una altra. Però apretat, apreten a tot arreu. Sí, sí. Però sent una cosa organitzada per sindicat de periodistes pot ser estar mica pendent de periodistes. Sí. O sigui, els periodistes estan aixecats pels polítics, però és que els dos mengen el mateix. Algú es pensa que els polítics són qui porta qui fa funcionar el món. Els polítics mengen els anunciants també. Exactament igual, i treuen les mateixes pressions. Exactament igual. I hem de ser valents per plegar si estan pressionats. Sí, de prostitutes a tot arreu. I a la fàbrica on jo treballo, cada dia rebo pressions. I no existeix, la independència existeix a l'ermita. Allà dalt del món, com per la tele, que l'independència absoluta. Depèn del bisbe, sí, també, A l'ermita tu saps, això és una missió. A l'ermita és bisbe. Sí, el que és que la independència d'un acaba quan molesta la independència d'un altre. O sigui, independència vol dir que ho estàs sol. Llavors és la independència absoluta. Independència absoluta, ho estàs relacionat amb els meus demés i a partir de més que relacionar els demés es crea una independència amb tothom. No existeix independència com una paraula així... És bonica. Ens estem adonant una interdependència més important. És la paraula política del primer any. Els polítics i els periodistes estan pressionats per les mateixes persones, per els que li paguen el sou, per els que intenten que es n'oblidin dels seus pensaments, de la seva ètica i d'aquest arreu. Són exactament el mateix. I els dos intenten guanyar-se la vida. Els polítics que pensen que la política és una professió. Per això que el problema no està amb la política, el problema està amb l'economia de mercat que vol tirar endavant un sistema capitalista, consumisme, etcètera, i a partir d'aquí es crea tot, es crea la fàbrica, es crea casa, es crea la política, es crea el periodisme, es crea tot arreu. No és el problema els polítics. Però tothom ha de ser conseqüent amb ell mateix. Una altra cosa és l'objectivitat. L'objectivitat sí és discutible. L'independència... Té una cosa, perquè aquí... Sí, bueno, molt ràpidament, dos cosetes. Una, jo crec que també és un problema, ja sap una mica com que diu vostè, de les cadires que compren els ajuntaments, diputacions, Generalitat, Parlament, Congrés, etc. Perquè clar, estem a l'oposició, veiem les coses d'una manera, i quan estan a govern es transformen. És a dir, els mateixos que ara governen i que han estat a l'oposició són els que després en el mitjà de comunicació ens posen aquell cap de premsa i ja tenim problemes. O sigui que naixem, creixem, evolucionem i morim, però hi ha un punt aquí que no, que es queden estancats, que tenen un parèntesi de 4 anys, no se'n recorden. M'entén, no? No cal que es expliqui més. Això una cosa. I l'altra cosa, el tema que deia de l'economia, que em sembla molt interessant, els que hem treballat en una empresa privada i hem treballat en una empresa pública, aquí està la gran diferència. Si jo el dia 1 de gener, com a televisió, com a ràdio, com a diari, o amb el calaix, i a dins del calaix tinc 1 milió d'euros, li asseguro que la disponibilitat de treballar serà una altra. I si no la tinc, doncs també serà una altra. I per què li dic això? Li dic perquè ara els mitjans de comunicació públics tenen la possibilitat, i en les arques, els ajuntaments, institucions, tal, no hi ha un duro, i tinc la possibilitat ara de demostrar que malgrat siguin del públic haver-hi una petita, gran o mitjana subvenció, poden subsistir, poden ser professionals. I això
per mi és molt important. És més fàcil que sigui, no vol dir que sigui veritat, el que li dic, ja li avanço, però és més fàcil que sigui més independent un mitjà privat que no pas un mitjà públic. Tots tenen la seva línia editorial, com diu molt bé l'Oliver, però un mitjà que depèn íntegrament de les institucions barra posi-ho tant com vulgui, ho té molt més difícil. Tant els seus professionals que passen molt malament com també qui ho dirigeix. Menys mal que he dit que era ràpida. Jo només volia dir, perquè aquí estem parlant de periodistes, però sense parlar massa de periodistes. El periodista és un tècnic, vale, que és un professional, i que independentment de parlar de l'empresa que treballi, és que vull refermar-me en aquest discurs, el periodista és un tècnic i ha fet la seva feina el millor possible. I un periodista X, amb una ideologia X, pot treballar amb un mitjà de comunicació pública, amb un privat, en un d'esquerres, un de dretes, un de dalt, un de baix, un d'Espanya i un de Brussel·les. El periodista en si, perquè ell està capacitat per comunicar, per trobar la informació, tractar-la d'acord amb els interessos que li marqui l'empresa. Però ell, com a professional, oi que un dia pot treballar per una empresa, per una altra, i pot treballar, que passa bé, i passar-se de la competència a l'altra, i la feina la farà bé, perquè és un delineant i sap fer plans. Doncs el periodista igual. O sigui, i aquesta barrejant com si el periodista fos un inductor d'opinió o menjacaps de la gent. El periodista, evidentment, si jo treballo per una empresa que com a línia editorial té doncs jo què sé, que Catalunya sigui independent, doncs jo ja buscaré informació que em referi a aquesta línia editorial, però sempre dintre d'un criteri periodístic. Coses veritat, hem de buscar les persones que em poden informar sobre això, a reforçar un missatge determinat en un moment determinat. Per això no vull dir que jo estigui mentint i estigui fent res. Jo estic fent la meva feina que m'encarrega periodísticament l'empresa per la que treballo. I el mateix passa amb una empresa pública. Una empresa pública que té una ràdio municipal, doncs la ràdio municipal és per informar al ciutadà del municipi el que es fa al consistori. Després tindràs el polític de tot, com diu el Ricardo, que està malament del cap, que aquesta persona està malament del cap i es pensa que la ràdio municipal és seva, quan no és seva, és de la gent. Però això ja és un problema d'una persona o dues o tres concretes. O de 784 pobles, Oliver. Bueno, això és el que s'ha de fer. No, jo francament escoltant-ho, sembla que sigueu tots unes víctimes del sistema. Alguns sí. A tu t'han amenaçat de mort? Encara no, perquè per tocar... No, però jo he buscat una feina que no m'hagin d'amenaçar. Clar, si tu fas periodista ja sumeixes a ser tu risc. Clar, és que no m'explicaràs. No, però és una feina molt xula i que es valora molt i jo entenc que amb ell pugui pressionar perquè ell és una persona que realment crec que exerceix de periodista, perquè no es calla res del que estigui callant. Sí, però no tenia el bé que s'ho passat. No, no, però són coses que... Llavors s'ha de ser valent. No, però ell pot ser el cap penal. S'ha de ser valent. No, però el Ricard pot anar amb el cap penal. Sí, però perquè ha sigut valent. Bueno, però parlem estem parlant de persones íntegres. Si tu fas una professió, has d'assumir els riscos que comporta. I si no, com deia aquest senyor, fes pneumàtics o fes no sé què, Raúl. Fer pneumàtics és igual en un lloc que en un altre pneumàtics. Fer de periodista, segons on vaig, ho hauràs de fer d'una forma o hauràs de fer d'una altra. No sempre el mateix. Un delineant, les línies són rectes, sempre. Per tant, jo crec que, bueno, un edifici... Si tu has de fer un edifici, en aquell edifici és una cosa objectiva que la veuràs. No és fer de la feina. Imagina't que, si tu m'has posat el mateix escenari, jo treballo per una empresa que... Que vol que Catalunya continuï a Espanya. Vale? No hi ha independència. És possible que Catalunya que s'oblidi del tema. I jo treballo per una empresa que té aquesta línia editorial. Vale? Jo com a periodista treballaré aquesta informació i evidentment és el que et dic. Però un dia l'escant troba una informació que diu tot el contrari. I jo periodísticament dic que això és una bomba. Això és boníssim. I evidentment sé que la meva empresa això no vol. Vale? Però jo tinc una informació que és la bomba. Si tu ets un periodista, com tu dius, intra i tal, tu ja trobaràs. Hi ha més empreses, hi ha més maneres d'explicar les coses. Però a veure una cosa, o sigui, jo com a... Vas a un altre mitjà i dius, escolta, mira quina informació tinc. Si tu com a persona, com a periodista, dius, escolta, això ha de sortir, perquè això la gent ho ha de saber. Perquè això és una veritat que la gent ha de saber. Doncs és que no estàs fent bé la feina, perquè tu estàs contractat per una empresa i dius, tu el que no pots fer és intentar imposar el teu... Exacte. La teva, a l'empresa que t'està contractant, perquè això no fa ningú. I llavors què fas? Això és una decisió personal, com a, però tu la teva feina, si la fas bé, has de fer la
farà aquest encarregat del que es tracta, no el contrari, per molt periodista que siguis. L'altra cosa és que tu rebis una informació i tu com a... Hòstia, això la gent ho necessita saber, perquè si no ho saben, el món s'acaba. Doncs busques la manera de fer-ho, perquè afortunadament doncs, hi ha mitjans de tots colors i amb interessos diferents on pots anar i la informació és vendible, es pot vendre, no és teva ni... Jo el que volia posar en qüestió és que si el periodista no fa la feina que ell vol fer o el que vol fer, que això sistemàticament el fotin fora de la feina. Si no, tu ja estigues al carrer fora. És veritat o no? Però, de veritat, no. Hi ha formes de fer la feina i no és veritat. A veure, no és veritat. A veure, jo, si tinc feina, ara, podeu, i això us ho dic, i crec que hi ha companys aquí que saben que és veritat, les pressions trucades que han rebut els meus jefes perquè em fotessin fora. Però estàs allà. Estic allà perquè han confiat en mi. O sigui, he fet de periodista. El que dius que no feu. No, que no feu, no, que no fan alguns. No, jo no generalitzo. Volia fer una punt en relació al que comentava, el tema de l'objectivitat, independència, subjectivitat o dependència. I aquí el que comentava l'Oliver també de l'ètica personal o professional. Posé el cas d'una amiga, una col·lega periodista, que ha estat molt d'anys treballant al Mundo i és totalment contrària a la ideologia del Mundo. I va haver de tragar l'intragable. I és que va dir, hasta aquí, o sigui, no puc més. Tenia un bon lloc, estava molt ben considerada, estava de plantilla i va dir, bueno, on passeu a cultura, que és el calaix de sastre. La pressió li va vindre per diversos llocs, perquè recordaré que aquesta persona també era redactora d'un diari local i en el moment que surt això, que es pot dir el titular, que era Terres Cavades, començava a venir les pinyes, però tot ho com acabat? Doncs ja ho sabem. Jo podria fer un exercici discutint la meva expressió, però crec que pornoritzeu-me. Perdó? Detallem massa. En aquest sentit vull dir que Montesquieu va escriure que hi havia tres programes: el legislatiu, l'executiu i el judicial. Per la tecnologia, l'aparició de la impremta, l'aparició del diari escrit, l'aparició de la ràdio, l'aparició de la televisió, l'aparició d'internet, ha donat lloc a que hagi crescut un altre poder que el definirem com el quart poder. I aquest poder, per ser en si un poder, és fàcilment o manipulable. La gent que d'esquerres manipularà el poder, fa tendència a l'esquerra. La gent que és de dretes, doncs, manipularà el poder cap a la dreta. Però hi ha una cosa molt important, que és per on te gira, i el món gira a través dels cèntims. I realment els cèntims fan que aquest poder se prostitueixi, des del punt de vista polític, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista econòmic. I després volia fer un altre petit incís, i això acabo per fer-ho amb el gran. Heu parlat d'internet, llibertat d'internet, no existeix. La CIA, als Estats Units, controla perfectament internet. És més, la guerra del futur és una guerra informàtica. I amb això acabo. Això té molta raó amb l'internet, vostè, i... La realitat no controla molt. Perdona, heu parlat dels polítics, correcte? Hi ha dos poders més... Vol prendre paraula? Sí. Sí. És que abans hi ha una... Sí. Ara li passo. Molt bé. Ha marxat el senyor Pessant. Doncs ara sí. Molt bé, bueno. Hem parlat dels polítics i portem tot el rato parlant dels polítics, de la influència dels polítics que els paguem nosaltres. Paguem nosaltres. Polítics van repartits, eh? No, polítics, si només hem parlat de polítics, només són polítics. No, ja m'entenem. Però no parlar de dos poders, que és, que sí que hem dit que l'econòmic, però del empresari, de l'empresariat. No l'oblidem. No oblidem l'empresariat, un. I no oblidem l'església, que ningú n'ha parlat. Dos poders... Molt bé, no t'agrada. A tu no t'agrada, d'acord, però... A l'església. Més aviat els hi faig la vella impossible. Molt bé, bueno. O sigui, en tots aquests escàndols que tots sabem que hi ha hagut i s'ha tapat tot, l'últim, per exemple, el tema de l'IVA.
Se n'ha parlat més de l'IVA, que l'Iglesia té que pagar IVA. Per què no paga IVA l'Iglesia? Pregunta al senyor alcalde de Tarragona. Ah, el senyor alcalde li preguntava. És que és més... Preguntar-li vosaltres, això ho volia dir. Això nosaltres preguntem. Jo crec que sí que parla de l'empresa privada, eh? Era quin mitjà surt? Jo per almenys he parlat de l'empresa privada. He dit que ara hi havia la gran oportunitat que els mitjans de comunicació es professionalitzessin i deixessin d'escombrar cap un cantó cap un altre, perquè ja no dependran tant de les arques municipals. I crec que el missatge és clar. En el tema de l'IVA de l'Església, tot això, home, jo crec que a Dios lo que es de Dios, no, i no l'IVA, no, l'IVA crec que és una cosa, l'IVA és un tema que han de solucionar, qui l'ha posat, si no s'ha parlat més d'això, jo crec que han anat sortint els mitjans, tot l'IVA està sortint a tot arreu, les trampes, les pujades de la llum, del gas, del carburant, ja no és notícia, però ja està sempre pujant, doncs ja no, ja no. I per dir-te, el que fa és alguna cosa que tingui un impacte i que algú pugi, com és l'IVA, això, doncs, o mira, una altra vegada m'ha dit el mismo. Penso jo, eh? No sé vosaltres, com a periodista, si la notícia de l'IVA és una cosa que vengui o no vengui. Els periodistes hem passat 3 anys, o 4, parlant de la crisi i dels efectes de la crisi i continuarem fent-ho perquè s'ha de fer, evidentment, però és... Però és que... Què més hem de fer? És que el poble de les vaques rotes, no? Sempre parlant... Mira, el dia 25 de novembre hi haurà les eleccions, no oblido, no oblido, perdona, no oblido el tema de que per el que estem aquí, eh? És la independència dels mitjans. Quina independència? És això, eh? No me'n vaig d'això. La independència és, jo informo, me deixen informar, jo sóc un professional, puc parlar en la raó i escric en qualsevol altre mitjà, és cert, perquè jo sóc un professional i jo sóc el que escriu i puc escriure a qualsevol mitjà, que ja vol dir. Hi ha dos tipus, hi ha el periodista que és freelance, que... Sí, que és, entre comillas, el més independent que podria ser. També hi ha diferència molt, o simplement se li carrega una notícia, se li compra, es publica i ja està. Jo crec, i li dic sincerament, i li faré una comparació molt tonta de la independència, i parlaré d'una perfumeria. Si jo monto una perfumeria amb els meus diners, posaré, catxaré el... I si monto una perfumeria que el 30, 40, 60% dels diners que hi tinc dintre em venen de molts colors, em diran, escolti, Chanel sí, però 10 només, eh? Però d'aquest Chanel me'n posa 20. Està clar. Després, en el tema de la informació, hem de saber... Sí o no? Sí, a mi, a més... Perquè si ha molt, que és el que deia aquest senyor... Depèn dels diners, això. No hi ha una altra història. Sí. Diferencia molt el que és opinió, que normalment en els mitjans ha de venir clarament marcat. Opinió, que són les tertúlies aquestes que escoltem a la ràdio, que són les columnes d'opinió on algú lliurement pot explicar el que pensa sobre qualsevol tema, però això és opinió, això no vol dir que sigui veritat ni mentida, és opinió, la gent ja sap el que és opinió, i això ha d'estar molt marcat en la informació que un agafa. Després t'agradarà o no, evidentment si agafes la raó, la majoria d'articles d'opinió seran en un sentit, i si agafes la Vanguardia, doncs seran en un altre sentit. I si agafes el diari Tarragona, un altre. I si escoltes el Tarragona Alpina, serà el Tarragona Alpina. Si t'has despertat en 5 minuts, poses un diari, i si no, poses un altre. Però això és opinió. Hi ha un altre... Sí, és el que diu el Lòbiber Terraó. A veure, jo més o menys sabeu de quin peu calço, i escric en 6 diaris. Escric en 6 diaris. I molts amb ideologies bastant diferenciades. Vull dir, això depèn moltes vegades del que vols escriure i a quin públic t'adreces. Això és important, sense prostituir-te. Hi havia el senyor Flores que volia fer una... Gràcies. Escuchaba la setmana passada a Rosa María Calaf que decía, dirigiéndose a la ciudadanía, que para informarse bien, pues hay que... demanda un tiempo, demanda un esfuerzo, ¿no?, en informarse bien. Y lo tuyo, Ricardo, lo habías preveído de que no salíamos, no íbamos a salir muy claros hoy aquí, y yo lo que dicen los compañeros que están en la mesa, lo veo muy difuso todo, ¿no? Entre políticos, los culpables de la situación del periodismo, los políticos, los empresarios, etcétera, etcétera, ¿no? Finalmente, quiero correr esto a la mesa. Ayer en Sevilla, el colectivo de periodistas hubo una marcha, una manifestación,
contra los despidos, contra los seres que hay actualmente en diversos medios de comunicación. Y yo digo, ¿a qué nos estamos enfrentando? ¿Contra quién tenemos que reclamar por esos despidos, por esos seres? Quería correr esta inquietud a la mesa. Difícil. Los culpables serán los dueños, los propietarios, los dueños de los medios de comunicación. También, yo creo que también es importante un otro tema. El concepte de com anem a treballar. Hi ha gent que va a treballar i va a treballar, hi ha gent que va a passejar, hi ha gent que porta les orelles de passejar i vol escoltar. Va, tot això ja diríem ara, que si vol un altre dia el senyor Txec faci un debat, perquè també hem de pensar que tal com està avui en dia el món, els que som treballadors, és a dir, tots, hem de canviar el concepte de quina manera anem a treballar. Els mitjans de comunicació, això que abans teníem, un redactor, un fotògraf, un editor, un no sé què, ja s'ha acabat, escolti. Avui en dia... Per això dic que en aquest moment el que vostè està plantejant de què pot fer la societat per... Ja li dic ara, molt complicat. Complicat perquè la gent que queda als mitjans de comunicació, jo personalment a la televisió, tots ho sabeu, fa 5 mesos et van despedir a tot el personal, intentem tornar a engegar, si podem tornar a tenir gent treballar, i serà molt difícil, però els que hem quedat, que sóc jo com a persona autònoma i un altre treballador, doncs, escolti, si em permet l'expressió, l'única cosa que em queda és que m'enganxin un moment i mentre camini tregui la pols. Què vol dir això? Vol dir que els que vinguin a treballar ja no serà un càmera, que es dedicarà només a anar amb la càmera, no? Haurà de ser redactor, càmera, atendre la visita, fer el cafè, i serà així. Hem de canviar el concepte de treball. I aquest és el greu problema que hi ha en aquest moment. Jo com a sindicat estic rotalment, però tot anem en contra, perquè això serà... És així, aquesta és la realitat. Tenim dues... Hem d'anar obviant perquè hi ha gent que té directes dintre de pocs minuts. Molt ràpid. És que, tal com s'estava parlant del col·lectiu de periodistes, sembla com si sigués una gent que està allí i heu preguntat, algú de vosaltres a la taula ha preguntat, quants periodistes devem ser a Espanya, no? Efectivament. Poden ser 200.000, aquests 200.000 cada dia s'han d'aixecar a treballar per guanyar un sou a final de mes. Llavors, dir-los que siguin independents i que si no els agrada que fotin el camp, és molt complicat. M'heu reafirmat en el tema de la manifestació d'ahir de Sevilla. Llavors, clar, fins que no arribes amb uns primers espases, que llavors sí que poden marcar la seva llei, perquè no sé si sabeu que hi ha diaris que els anunciants són atacats per aquest mateix diari que estan aquí a Catalunya, i aquestes empreses continuen durant per si cas, però els estan atacant, perquè circula per tot Espanya, que aquells productes d'aquella empresa que està pagant aquell diari. Clar, tot això és un col·lectiu que, salvo que siguis un primer espasa, com pot ser el Pedro del Mundo o pot ser un altre, tots els altres són currantes i demanar-los que agafin i diguin no, escolti, que jo no estic d'acord amb vostè. Això no ho pots fer. Sí, ho pots fer, però... No. Ho pots fer, Ricard, quan no tens moltes obligacions. Quan tu al dematí dius, bueno, si aquest senyor em despedeix, m'estic a demà per allà a fer... No. És que, a més, jo ho he vist amb un altre tipus d'empresa. Mentre, si tu ets un independent, si vols fer d'allò, mentre vas creixent, has d'estar callat, fins que arribes a dalt, llavors sí, llavors destapen. Però mentrestant has d'anar tregant, i si tens sort, arriba a dalt, llavors ja veus alguns diaris o alguns mitjans que sí, que ja tenen una sèrie de grup que són independents, que diuen el que volen, però mentrestant no, perquè és un col·lectiu massa gran. No hem d'oblidar que els mitjans i els periodistes no són una espècie a part, o sigui, és una empresa més, i el que comentava de les grans espases, casos recents com Terribas o Bases, o sigui, no és exacte. Bases no és gratuït que estigui als Estats Units, el van convidar que marxés. I fa dos anys, quan o tres o quatre, ara me'n recordo ara, quan va entrar Convergència, que veu totes les cares que creiem que no veiem, hem vist, ens han marxat, i és així, funciona d'aquesta manera, ens agrada o no. I jo entenc molt bé que el periodista que ha fet aquesta carrera amb vocació, que se l'estima, l'endemà s'ha d'aixecar, escolti, al final també s'ha de pagar una hipoteca, un cotxe, té dos fills, han d'anar al col·le, la roba, ara han de pagar l'IVA, ara, escolti, arriba un puc que dius, escolta, ni vocació ni res, ni ètica ni estètica, he de menjar i he de viure. I ja està, he acabat sent mercenaris, vols li gustar el que vulgui.
No, perquè quan fa el mateix. Sí, l'última paraula. Sí. Probablement les xarxes 2.0, internet, han fet més prescindible el periodisme. Us volia preguntar, deixeu-me acabar, però vaja, la pregunta serà, us veieu qüestionats per les xarxes 2.0? És a dir, avui en dia una persona que tingui prou seguidors a Twitter pot informar més, serà allò més proper a una persona independent perquè no cobrarà per fer de fer-ho. Moltes vegades ho fa, pot ser que al final l'acabin fitxant i que rebi pressions. El seu objectiu és impossible. És impossible, perquè tothom, des del punt de vista que agafes un marc i no agafes l'altre, ja està sent subjectiu. Aleshores, la qüestió és això, creieu que finalment serà prescindible la figura del periodista? Us sentiu qüestionats? Creieu que anem cap aquí davant? Jo ja dic, com a persona i com a president d'un sindicat, crec que el periodista serà sempre imprescindible. La funció sobretot del periodista no és només informar, és sobretot saber si és veritat allò que està dient. I per més tuits, per més amics que tingues al Facebook, tu imagina que passa un accident i vols donar aquella notícia i contrastar-la, que és la funció del periodista. El periodista no és un opinador, no és el que faig, jo que moltes vegades estic al llit i faig opinions per enviar el notícies TGN i a vegades em faig unes palles mentals perquè mira, estic molt content i em carrego amb aquest i amb l'altre. Això no és periodisme. El periodisme és aquell que podem contrastar informació. Informem correctament i amb veracitat. Si tu hi ha un accident i truques, per exemple, als Mossos d'Esquadra i dius, no, és que sóc del Twitter, és per això el Twitter, dirà, escolti, no molesti, no molesti. I el gran problema, insisteixo, és que els senyors hi acabem un altre cop a la merda dels polítics, acabem sempre en els mateixos, perquè no tenen ganes de controlar o de que nosaltres ens controlem. I com a nosaltres ja ens va bé que l'autoregulació els hi va perfecte. El senyor parlava de Montesquieu, deia que havia un, dos i tres poders. No, el quart poder ha passat a ser el primer poder. I és el poder més ambiciós. Tothom necessita un periodista a casa. Tothom necessita una amistat amb un periodista. Per què? Perquè el vol prostituir. I idiota és el periodista que es deixa prostituir. Per això estem com estem. Per això estem com estem. El periodisme està com està perquè ens hem deixat prostituir. Perquè hem fet coses que no eren periodisme. Hem fet altres coses que no vull dir el nom ni sé, però no era periodisme el que vam fer. Els teus companys. No, ja està bé que senteu alguna cosa de culpa. És el que... No, no, amb totes les persones el primer cop que sento que és culpa. Una cosa, tenim molta de culpa. Perquè, no, però fins ara... Tu... No, jo ho he dit, que teníem de... No, no, jo, perdona, jo ja he dit que teníem de culpa. Però tenim una també de molt gran, que és que ens convoquen amb notícies, que no hi ha notícia i fem notícia. I això no volen parlar. Bé, en principi quedem aquí amb aquesta jornada. Ja veieu que nosaltres quan ens reunim no fem cafès perquè hi ha molt poc aquí al periodisme, allò del Consell de les Castells ja ben poc, vull dir, allò de... No hi ha gaire, vull dir, unió no hi ha gaire. Llavors, l'important seria que fem... Però què dius ara? Que fem veure... Sí, bueno, unió. Llavors, seria important que, bueno, sobretot no sigueu vosaltres, que teniu el poder a la mà, rucs. Al moment de llegir, de sentir i de veure, sigueu intel·ligents. Sabeu triar, igual que heu de triar, no la independència dels mitjans, però també la independència del vostre país. Això sembla que em vagi, però no és. Feu el que vulgueu. Després, una altra cosa és, volia... aquesta jornada no seria possible sense la Mònica Godesca, que sempre ens ajuda, és la responsable del Quart Inglés. I moltes gràcies un cop més per obrir-nos les portes de casa teva. I a vosaltres, això no seria possible sense que estiguéssiu presents. Moltes gràcies i fins aviat. Gràcies.